Avui el Cristian ens farà un repàs dels aspectes més destacats de la llei de pressupostos de l'any 2023. Ell parlarà de retribucions i parlarà d'oferta pública. Cada any és un repte parlar d'aquests temes, perquè la veritat és que jo diria que cada llei cau un invent nou. Déu-n'hi-do aquest any, Déu-n'hi-do el que aporta la llei de pressupostos. És una jornada tradicional, tradicionalment també, com sabeu, a la segona part vindrà la Carolina Gala, ella toca tots els temes de seguretat social i ens posa al dia tant en temes de cotització com de prestacions. I també aquest any la Carolina parlarà sobre normativa d'igualtat i la coneguda com a llei trans, que és el nom és molt llarg, després us el dic bé, però la Carolina vol avançar doncs, una mica quin és el contingut d'aquesta llei, que ara s'està ja tramitant en Senat, que si heu estat una mica al cas, doncs últimament també totes les votacions del Congrés de vegades s'aproven les lleis perquè un es despista o l'altre s'absté. Bueno, doncs aquesta llei es va aprovar en el Congrés i ara ja està en tràmit en Senat. Llavors la Carolina ens farà un avanç, val? En la part que ens pugui afectar a nosaltres. Com sempre, després de cada ponència farem una part de preguntes. Intentarem seguir l'horari com sempre, que crec que el Cristian és fins a les 11, més o menys, no, Cristian, vam dir? Llavors farem una pausa per esmorzar i qualsevol cosa que vulgueu comentar, doncs abans d'aquesta pausa, després farem el torn de preguntes. Aquesta és la sessió que inaugura la formació de l'escola en recursos humans de l'any 2023. Si heu vist, ja està penjat també a la pàgina web de l'escola tot el pla de formació, a seminaris, i això no treu que puntualment, si hi ha alguna sorpresa, no, legislativa que surti durant l'any, doncs es pugui fer una sessió expressa. Val? Però en principi tota la formació està ja planificada. Jo no m'extem més, li dono pas a en Cristian, que ve molt ple, segur, i agrair-li, com sempre, a Cristian, que facis aquest esforç de posar-nos al dia, i molt especialment avui, perquè sí que vull dir que les persones que avui seuran aquí s'han passat les vacances de Nadal treballant, amb la qual cosa jo crec que és un reconeixement enorme, doncs, que els hi hem de fer i que és bo de dir. Gràcies, Cristian. Gràcies, Eva. També gràcies a la Laia i a l'escola per comptar amb mi una vegada més, després de 3 o 4 anys de l'última sessió presencial que vam fer aquí sobre llei de pressupostos, i recollint una mica el guant del que deia la Eva, aquest any la llei de pressupostos ve amb invents, alguns, i recull tots els invents de l'any passat. Tots els invents de l'any passat els manté com a idees que poden servir, doncs, per flexibilitzar el que és la gestió dels recursos humans, de l'oferta pública, i donar-nos algunes eines més per solucionar en part el problema de temporalitat, que ja estem tots immersos. La Generalitat de Catalunya, doncs, ja ha acabat molts dels processos, la majoria d'ajuntaments esteu immersos, però evidentment no els heu acabat per un tema de tempos i de gestió, i aquesta llei de pressupostos ve en la línia, com veurem, del que és la llei de pressupostos l'any 2022, i recull el guant també de les reformes de l'any 2021 i principis de l'any 2022, de la reforma laboral i de la llei 20-2021, que s'hi relaciona bastant a l'hora de fixar el que seria les relacions de treball que han de ser de caràcter fix, intenta amb una sèrie d'instruments, a vegades complexos, que ens donaran més feina, a vegades simplement és obrir una mica de més l'aixeta amb la taxa de reposició, doncs intentar que les relacions laborals tinguin certa estabilitat i que no tinguem tantes complicacions a l'hora de gestionar el personal. Val? Començarem amb el que són la part de retribucions, que aquest any els invents n'hi ha algun, però tampoc és que sigui especialment complex pel que fa a la seva gestió, però n'hi haurà algun. Per recordar una miqueta d'on veníem, ja deixo més enrere el que són els acords aquells pels 3 anys, els anys 2017, 2016, 17, 18, amb els sindicats, d'augment de retribucions que suposava aproximadament un 9% o un 10% en 3 anys. Diguem, això ja queda potser una miqueta endarrere per poder comentar-ho. Sí que venint de l'escenari de la llei de pressupostos de l'any 2021, per recordar una miqueta, en aquell any vam tenir un augment global del 0,9%, el primer any, diguem, de la postpandèmia. Tot seguit, el que és la llei de pressupostos de l'any 2022, que és l'any passat, al final va haver-hi un augment retributiu d'un 3,5%, perquè inicialment era una quantia d'un 2% i després s'hi va afegir aquell 1,5% amb un màxim que deia aquest real d'aquest llei de finals d'any, que era un augment d'un 1,5%, però sempre i quan l'augment retributiu fos un 3,5% al global respecte al 31 de desembre. D'aquí és d'on venim, d'un 3,5% impulsat segurament
doncs, pel que seria la inflació, perquè si no aquesta determinació de l'any del novembre de l'any 2022 de supujar un 1,5% no s'hagués pres en consideració. Per això tenim un 3,5 que segurament pel que fa a la situació econòmica doncs, tampoc acaba d'aixugar la gran inflació que hi ha, però és un augment retributiu que en principi al principi d'any no estava previst. Si no hi ha norma, recordeu que si no hi ha norma de pressupostos que augmenti o que determini quins són els increments que es poden aplicar o no es poden aplicar, tenim l'article 21 de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, que és el que regula la qüestió i en el qual es diu clarament que són les lleis de pressupostos les que determinaran els augments retributius. Per tant, si no hi ha llei de pressupostos, no hi ha augment. En aquest cas, com veurem, sí que n'hi ha una part fixa i hi ha una part diguem, variable, si es compleixen les condicions, que és probable que es compleixin amb bastanta facilitat. Val? Quins són els augments retributius previstos per a aquesta llei de pressupostos de l'any 2023? Un increment global d'un 2,5%, aquest és el fix, sense cap mena de condició, diguem-ne, el que és tradicional en el contingut de les lleis de pressupostos, i recuperem les fórmules dels increments addicionals si es compleixen condicions, que això l'any passat no hi era i per això es va tenir que fer aquesta norma a finals d'any. Sí que en anteriors lleis de pressupostos, en funció del compliment d'unes condicions de caràcter econòmic, doncs es podien apujar o no les retribucions a alguns trams addicionals. Les aportacions als plans de pensions segueixen el mateix esquema que els altres anys, que és que es poden apujar les aportacions dintre d'aquest límit. I ara veurem el que són les condicions aquestes. Quines condicions hi ha per apujar aquests dos percentatges addicionals del 0,5 cada un? En aquest cas són els mateixos. Doncs la llei de pressupostos, el primer diu que si la suma de l'índex de preus del consum harmonitzat i de l'índex de preus del consum avançat de setembre fos superior al 6%, que és una condició que és bastant possible que es pugui complir. Per tant, arribat el cas, doncs es constataria aquesta dada i per acord del Consell de Ministres, com veurem, doncs, s'apujarien les retribucions. Després de l'acord del Consell de Ministres doncs, aniríem tots nosaltres, no? Que sempre anem al darrere amb aquesta qüestió. I l'altre increment addicional previst també d'un 0,5 més és l'increment del PIB nominal supera l'estimat pel govern en el quadre macroeconòmic que acompanya la llei de pressupostos. Que aquí realment la formulació de la llei és una mica desafortunada perquè el quadre macroeconòmic, si l'heu pogut veure, que és el que acompanya la documentació, parla del PIB real, no parla del PIB nominal. No hi és en el quadre macroeconòmic. Per tant, aquí hi ha una petita contradicció. El PIB nominal està, si escarbeu a la documentació de la llei de pressupostos, a el que li diuen el tomo amarillo, el que és el de temes econòmics i financers, i allà diu quina és l'estimació del govern del PIB nominal, no del PIB real. Doncs és del 6%, que també sembla que és una condició que és bastant possible que s'arribi a complir. Val? Per això ja ho constatarem més endavant, no fem més futurologia i tingueu en compte que una vegada es constati per les dades de l'INE i s'aprovi pel Consell de Ministres, els efectes són d'1 de gener de l'any 2023. No seran de la data concreta on això es pugui constatar al setembre, a l'octubre o quan toqui, sinó que en el moment en el qual es constati hi haurà unes retribucions de caràcter retroactiu a 1 de gener de l'any 2023. Tenim un 2,5, un possible 3, un possible 3,5. Totes a 1 de gener de 2023, encara que ara només pertoqui fer les de el tram, diguem, normal, que és el del 2,5%. Val, segueix l'esquema, la llei de pressupostos habitual del sou base i triennis que està a l'article 19.5, sou base i triennis pugen un 2,5 en aquestes taules. Realment si feu el càlcul no és un 2,5 exacte, sinó que és un 2,48 més o menys. No sé per què sempre el càlcul exacte no el fan mai, sempre es queda una miqueta per sota. I el complement de destí que està a l'article 23UC també puja un 2,5, un 2,5%, que és en el que ens basem. I l'increment que segueix aquesta terminologia habitual, que jo per el que he pogut veure crec que és l'any 94, la llei de pressupostos l'any 94, que sempre ha de ser en termes d'homogeneïtat els dos períodes de comparació pel que fa al nombre d'efectius i pel que fa a l'antiguitat. Sobre les excepcions que pot haver-hi amb això, hi ha nombroses sentències del Tribunal Suprem, moltes de Tribunals Superiors de Justícia, de quan es considera
que hi ha homogeneïtat o no pels períodes de comparació, a l'hora de poder establir certes excepcions o no, que si aneu allò a la base de dades del Poder Judicial de sentències, diguem, les podeu trobar amb facilitat, no és una cosa, diguem, molt novedosa. Per tant, s'han de comparar els dos períodes de manera homogènia. Si hi ha augmentat o s'ha reduït el personal, doncs s'haurà de tenir en compte. I també pel que fa a l'antiguitat. Clar, que en aquest cas parlaríem normalment de triennis, és el que és habitual, però si el personal laboral té una estructura retributiva diferent, parlaríem del concepte d'antiguitat que sigui en el seu conveni col·lectiu, tot i que molts de vosaltres evidentment teniu l'estructura retributiva del personal laboral és exactament igual, perquè fa el personal funcionari amb els acords col·lectius que tingueu pactats. Per tant, només dir-vos això pel que fa aquest aspecte, que és pels termes d'homogeneïtat, els períodes de comparació tenen que ser homogenis, i quan deixen de ser homogenis, doncs és quan es pot jugar una miqueta amb les xifres, i això evidentment sempre tindrem a la intervenció, que serà la que ens dirà si podem o no podem. També es manté que aquestes adequacions poden ser sense perjudici de les que puguin ser singulars i excepcionals, que també hi ha moltíssima jurisprudència sobre això, algunes sentències que puc haver consultat últimament, per exemple, deien clarament, escolti, vostè està fent una nova relació de llocs de treball amb unes noves valoracions que sobrepassen àmpliament els augments retributius permesos, com això no és un augment singular i excepcional, sinó que afecta gran part de la plantilla, doncs vostè ha al·legat aquest article de la llei de pressupostos de l'any que toqui, però això no era cert, sinó que és un augment singular, potser dos places, tres places, cinc sobre un total, i sempre ben justificat. També recordeu que quan una llei de pressupostos o una llei de funció pública parla d'excepcional o singular, diguem que ens toca justificar-ho molt bé a l'expedient. I sempre tenir en compte el contingut del lloc de treball, un augment de funcions, per exemple, una nova valoració d'un lloc de treball concret, la valoració del nombre d'efectius assignats a cada programa i el grau de consecució d'objectius, en aquest cas potser podríem parlar de productivitat, a l'hora de poder fer-ho. Evidentment, aquesta determinació de poder modular una miqueta l'augment retributiu, insisteixo, és de caràcter excepcional, i hi haurà moltes de les vostres entitats locals que potser això no teniu espai per aplicar-ho, i en algun cas singular potser sí que teniu aquest espai, i pel que fa al que és la determinació concreta d'això, ja hi ha la jurisprudència del Suprem que és molt clara. Els acords, convenis i pactes que sobrepassin aquests augments retributius hauran d'experimentar l'oportuna adequació, això també és contingut tradicional de cada any, més enllà de la nul·litat de l'acord que es tracti, si és que algú, diguem, ho ha sobrepassat d'alguna manera, no? Però a nivell retributiu això no es pot sobrepassar, i hi ha aquesta clàusula de tancament pel que fa al que són les retribucions. Es manté també, jo no sé si hi ha algú que encara ho hagi de fer, el retorn de la paga extra de l'any 2012, si és que algú no ho havia fet. Segurament hi ha ajuntaments o entitats locals, pensem que clar, és una llei de pressupostos per tot l'estat espanyol, i que igual aquí a Catalunya algun de vosaltres encara ho arrossega, jo diria que és bastant improbable. I també, si no s'han augmentat els increments retributius aplicats en anteriors lleis de pressupostos, o s'han minorat les retribucions per sobre del que deien les lleis de pressupostos anteriors, també es pot recuperar aquella quantia. Sí que és cert que algun ajuntament, alguna vegada, algun any, que jo en tingui coneixement d'aquí de Catalunya, no ha aplicat l'augment retributiu per algun problema amb la negociació, per algun problema de tempos, el que sigui. Llavors les lleis de pressupostos habiliten, encara que s'hagi sobrepassat l'any, per dir, escolti, jo la llei de pressupostos l'any anterior doncs no vaig fer l'augment retributiu, puc aplicar-lo i puc aplicar el d'aquest any. I així d'alguna manera no perdo el tren, no perdo l'oportunitat i no estic tan constrenyit per el que és el caràcter anual de la llei de pressupostos. Val? Com veieu, no hi ha invents molt profuns sobre aquesta matèria, simplement està una miqueta a l'aguait i a l'expectativa de si hi ha un augment retributiu addicional i extra que es constatarà d'aquí uns mesos, del 0,5% amb un concepte i del 0,5% respecte de l'altre. Pel que fa a l'oferta pública, a mi sempre m'agrada, quan parlem d'oferta pública d'ocupació de la llei de pressupostos, doncs anar una miqueta a les dades per veure si aquesta oferta pública
respon a les necessitats que tenim i a veure com es relaciona això amb el, amb la quantitat d'efectius que tenim a les administracions locals de Catalunya i amb el seu perfil de temporalitat o no, que és el que ens interessa en aquest cas. Clar, el que són les ofertes públiques des del 2011 i límits del nomenament de personal temporal, que ara el veurem, les ofertes públiques del 2011 al 2015 molt minces, perquè fa la taxa de reposició, des del 2015 fins ara, poc a poc obrint l'aixeta, el que és la taxa de reposició ordinària, més el que parlàvem abans dels invents de taxes especials, deixar de comptar determinats empleats públics dintre de la taxa, com els indefinits no fixos per sentència judicial, el que poc a poc ha anat obrint una miqueta l'aixeta. Només per recordar-vos, aquesta la passaré ràpid, perquè un quadre que tinc i que us poso cada vegada que vinc, i però ja no interessa segurament el que són les dades potser del 2011 al 2015. Les ofertes públiques d'ocupació, la taxa de reposició, que era molt minsa fins l'any 2015, del 10 al 50%, i a partir del 2015 en endavant comencen la possibilitat de fer ofertes públiques amb el 100% de la taxa de reposició, més comencen les possibilitats d'estabilització. La llei de pressupostos 17 i 18 fracassades per complet, aquestes dues lleis de pressupostos, que al final va tenir que donar lloc a una llei especial de funció pública per reduir la temporalitat, que és la llei 20-2021, que tots coneixeu. Les del 2017 i 2018 van fracassar. El que és els nomenaments i contractacions de personal temporal segueix el mateix esquema. Potser de l'any 2012 al 2015 es va introduir aquesta clàusula que deia que els nomenaments temporals han de ser per necessitats urgents i inajornables i s'han de determinar els sectors prioritaris i els àmbits, cosa que tothom va dir, doncs tot és prioritari, i allò era paper mullat. Doncs al final, potser conscients del que estava passant a la llei de pressupostos a partir de l'any 2017, aquesta coletilla dels sectors, funcions i categories prioritàries ja es va treure, perquè no, només calia que diguéssim quines eren, que eren el 80% de cada ajuntament, el 90% o el 100%, i allò al final tampoc ho controlava ningú d'una manera molt exhaustiva. Per tant, era una norma d'aquestes una mica ineficaç, no? Està posada allà però no funciona. L'any 2018 seguim ja amb la tendència del 100% de taxa de reposició, un 75% si no es complien certes condicions, i aquí es comencen a obrir, diguem, les possibilitats de taxes addicionals per diversos aspectes, per nous serveis, per municipis que hagin ampliat la seva població, perquè hi haurà més demandants de serveis públics en aquell territori, i també en els casos especials dels cossos i forces de seguretat, la policia local, doncs s'augmentava a un 115%. L'any 2018 és l'any també en el qual es va promulgar el Real Decret de policia local que podia anticipar l'edat de jubilació. Val? Per tant, tenia sentit doncs, potser donar una miqueta més i arribar fins al 115, tot i que jo em temo que la taxa de reposició aplicada a policia local, tot i que és una miqueta més des de l'any 2018 respecte a la general, tampoc està solucionant realment els problemes de les jubilacions i els problemes que venen amb caràcter anticipatiu, com poden ser les segones activitats, i que ens deixa, diguem, una plantilla operativa doncs, moltes vegades molt marmada. I l'any 2021, continuem amb la tònica, ja veiem aquí que sobrepassem el 100% en molts casos, però sí que és veritat que per molt que sobrepassem el 100%, ajuntaments petits amb taxa de reposició al 100% a vegades significa la possibilitat d'incorporar 0 persones, ajuntaments petits o una, 0 o una, no més. Els ajuntaments i altres entitats, consells comarcals, diputacions, doncs això sí que encaixa més perquè al final hi ha molt més personal i el joc de números pot ser més favorable, no? Teníem 100% general, 2010, 110 en prioritaris, 110 per entitats locals amb deute financer amortitzat i 115 per cossos i forces de seguretat. I l'any 2022 continuem amb aquesta tònica d'augment progressiu per determinats sectors, 110% general, 120% en sectors prioritaris per nous serveis, 120% per entitats locals amb la condició de tenir amortitzat el deute financer i 125% per policies locals a incrementar per les jubilacions anticipades que es produeixin. Aquí es va fer una taxa anticipada, no? Que s'havia de descomptar de l'exercici següent. Aquí d'alguna manera ja estaven veient les jubilacions de la policia local amb caràcter més intens, i bueno, si se me'n va un, deixi'm el posar ara. Evidentment que no és immediat, la policia local
la formació, el curs a l'escola de formació, etc, etc, doncs que té el seu temps. I es manté invariable que els nomenaments de contractacions de personal temporal sigui per necessitats urgents i inajornables. Tot és urgent i inajornable, no? Tot ho és, per tant, el personal temporal ha seguit pujant en aquest sentit. La primera novetat real des de l'any 2017 fins ara és la llei de pressupostos de l'any 2023, que sí que hi ha una novetat respecte d'això de les necessitats urgents i inajornables per contractar nomenar personal temporal, val? Que ara les veurem. Realment això respon al personal, al nombre de personal que tenim? Aquesta oferta pública s'ajusta al que necessitem per prestar serveis públics o no? Mirant una miqueta les dades, si les passarem una mica ràpid, del Banc de Dades d'Ocupació Pública de Catalunya, tancada sempre 31 de desembre de l'any que correspon, aquestes últimes són de 31 de desembre de l'any 2021, per tant més o menys de fa un any, crida l'atenció que el personal hagi pujat a les entitats locals de 90.000 a 97.000, crida l'atenció. També cal dir que a nivell metodològic el Banc de Dades d'Ocupació Pública de Catalunya, quan parla de personal, sempre està parlant de personal estructural. Quan diem estructural, pot ser funcionari de carrera o interí en plaça estructural, personal laboral fix o temporal en plaça estructural. Per tant, aquí deixa fora tot el que sí que es considera que és conjuntural i que no es computa dintre d'aquestes dades. Però crida poderosament l'atenció de 90.000 a 97.000 efectius. No sé si hi ha alguna cosa en què es pugui explicar, com per exemple podria ser alguns ajuntaments que com tenen molt personal, com l'Ajuntament de Barcelona, que ha acabat processos selectius d'incorporació de 1.500 o 2.000 persones, alguna reinternalització de serveis, com podria ser el tema d'Aigües de Terrassa i algunes altres igual no tan conegudes, que hagin fet augmentar. Realment el motiu pel qual això passa doncs seria digne d'anàlisi de saber com és possible que augmentem 7.000 persones amb unes taxes de reposició que venien ja sent del 100%, però que tampoc estàvem executant ofertes públiques de manera massiva, ningú. Val? El que crida també l'atenció és que els funcionaris interins baixen el nombre de funcionaris interins, aproximadament en uns 1.000, com ara veurem la dada concreta, en canvi el personal laboral temporal puja. No? Això podria ser explicable també per les contractacions que alguns ajuntaments poden haver fet, tot i que seria més aviat per l'àmbit sanitari o l'àmbit d'educació pel tema de la pandèmia. No? Podria ser un dels motius, tot i que us el comento des del punt de vista hipotètic. No? Comparant els funcionaris de carrera amb els funcionaris interins, els funcionaris de carrera pugen una miqueta, 31 de desembre de l'any 2021, pugen una mica. Alguna oferta pública que potser sí que s'havia executat dels anys anteriors, tenint en compte que tenim l'espasa que el Tribunal Suprem ens va posar amb les sentències ja de fa diversos anys, de que les ofertes públiques caduquen als 3 anys. Per tant, si la necessitat de personal d'una oferta pública doncs passa un any, dos anys i mig i continua sent real, doncs s'haurà d'executar aquella oferta pública, si no, caduca. I el personal funcionari interí, que baixa en 1.000 persones, que aquí podrien haver-hi diversos aspectes, com personal funcionari que era interí, que ja ha passat per estabilització i s'han anat a funcionari de carrera, o coses que també serien dignes d'estudi, com si és possible que ja estem començant a jubilar funcionaris interins, sense haver sigut mai funcionaris de carrera. No? Aquesta seria una altra hipòtesi. El personal laboral, també aquí, aquesta és la dada que fa trontollar tot, com vèiem abans que augmentaven 7.000 persones, la dada que més crida atenció és el personal laboral fix, que va pujar a 31 de desembre de 2021 en 6.000 persones. 6.000 persones, cosa que és una dada inexplicable, no sé que hi hagi un canvi de metodologia que no hi ha hagut, o que el Banc de Dades d'Ocupació Pública hagi començat a considerar els indefinits no fixos de llarga durada com a personal fix estadísticament, perquè si no és una dada que jo no m'explicaria. Aquí també pot haver-hi reversions al sector públic de personal que com era fix a l'empresa contractista, ara sabem que ha de ser fix a l'administració amb la jurisprudència més recent de l'últim any i mig sobre relacions de personal. I també el personal temporal que puja. Aquestes dades crida poderosament l'atenció. Aquesta en concret l'he revisat 5 vegades. Anem a refrescar l'informe del banc de dades a veure si això està equivocat. I no, doncs és una dada real que el personal fix està pujant. També pot ser perquè el personal laboral, els processos de selecció podem flexibilitzar-los una miqueta més, tot i que evidentment no ens podem passar.
no? Comparant el que és el personal temporal, més o menys són els mateixos, els funcionaris interins i el personal laboral temporal, que respon a una lògica una mica de desordre de cada administració, cada ajuntament, doncs els tindrà una mica funcionalitzats, altres seran més de tipus laboral temporal, d'acord? I el personal fix, que també més o menys està a la part, més o menys uns 50-50, uns 38.000 efectius per una banda, 31.000 per l'altra, i augmentant els dos per primera vegada en molts anys, augmenta ni que sigui molt poc el funcionari de carrera i augmenta molt per les causes hipotètiques que podem haver dit abans, el que serien els el personal laboral fix, cosa que és molt doncs és molt curiós i molt xocant. Les ofertes públiques dels últims anys que han de servir per solucionar el problema de temporalitat, les ordinàries han servit per algo? Doncs les dades diuen evidentment que no. Diuen que no. Una temporalitat d'un 20% que ja era l'any 2011 entre els dos col·lectius, que ja podia ser significativa, tot i que més manejable, ha anat augmentant amb alguna petita caiguda algun any, però entre els anys 2019 i 2021 ja ens hem situat al 30% quasi. I això tenint en compte el que us he dit abans, que com aquestes dades són de personal estructural, això no està comptant altres formes de prestació de serveis de caràcter temporal, com poden ser les persones del propi Ajuntament, del propi Consell Comarcal, que es considera que no són estructurals, per tant aquí no hi són, el que faria augmentar la dada un 33, 34, 35, 36%, i també si considerem, tot i que ara amb la reforma laboral no s'hauria de poder fer, les persones d'empreses contractistes, tot i que no compten per nosaltres, però que són personal temporal i treballen per l'administració. Relacionats directament amb la prestació de serveis públics, podríem estar parlant d'un 45%, 40-45% de persones que presten serveis públics en règim temporal. Val? Però aquesta dada jo crec que no interessa tenir-la i que ningú ens la donarà. Veurem l'any que ve, sobretot d'aquí 2 o 3 anys, si aquesta dada del 28,64 s'acosta al 8% de màxim de temporalitat que hem de tenir en els processos d'estabilització, tot i que em temo que serà difícil. Potser baixem a un 15, un 12, sent una miqueta optimistes, perquè les necessitats de personal seguiran existint més enllà dels processos d'estabilització que posem en marxa i mentre no canviï, diguem, les normes d'accés i els temaris mínims i totes les proves i totes les garanties que hi ha, que moltes hi han de ser però que potser s'han de repensar una miqueta. No? Les dades més significatives ja les heu vist, baixa el que seria el personal permanent 4.000 efectius des del 2011 però puja el personal en general, i el personal temporal puja unes 10.000 persones. Per tant, seguim amb la tendència, amb la lògica de les ofertes públiques. La taxa de reposició que ens permet fer després les ofertes públiques i convocar no acaba de donar com a resultat que les relacions de treball dintre l'administració local de Catalunya i en general, no només a Catalunya sinó a l'Estat, doncs permetin unes relacions laborals més de caràcter indefinit, que és el que seria desitjable. Doncs aquestes dades reflecteixen el que us he dit, doncs, que les lleis de pressupostos no estaven servint per estabilitzar o per tenir personal de caràcter permanent, les ofertes públiques no s'estaven executant i aquí va haver-hi un component, sobretot entre els anys 2016 i 2020, abans de la llei 20-2021, de molta inseguretat, no? De molts ajuntaments, moltes entitats que no convocaven processos davant de les mobilitzacions del personal interí, amb algunes sentències del Tribunal de Justícia Europea a vegades molt mal interpretades, però que posaven la por al cos de no em convoquis la plaça perquè la plaça ja és meva i sóc interí. No hi havia un marc jurídic que ens permetés fer una estabilització, uns processos selectius amb certa seguretat, com pot haver-hi ara amb els riscos i perills que té aquella norma, que també els té, la llei 20-2021. Llavors es sobtava realment per no convocar les places. I les conseqüències afecten l'oferta pública d'ocupació, que ja les hem vist, que és que evidentment no tenim el número suficient de taxa de reposició i per això s'han fet processos especials d'estabilització i s'han començat a introduir excepcions i moltes més excepcions que entre els anys 2022 i 2023, després hi ha un quadre resum que us posaré, que n'hi ha 11 excepcions al que seria la taxa de reposició, i 11 excepcions que tenen algunes un impacte que alguns em podeu dir que això al meu ajuntament
aquesta acumulació de la taxa de reposició amb un consorci, a mi m'és igual, no? Dic, jo no participo en un consorci, o en aquest consorci hi ha tres persones, o hi ha quatre, o és un consorci que ja doncs, ningú hi presta interès, o el que sigui, no? N'hi haurà d'altres que són més operatives. Val? Si us fixeu el que és l'obertura de la taxa de reposició, que no es permetia gaire l'any 2011, ara diguem, ja es permet al 100%, i el personal temporal ha seguit pujant. Per tant, de moment encara estem en aquesta fase diferida de tinc la llei 20/2021, que és la que ha de solucionar el problema, que està a mig camí encara, per tant, el personal segueix sent temporal. Ja veurem si aquestes línies de tendència del personal temporal de color groc, no? Si els propers anys comencen a anar cap a baix, que és el que segurament passarà, i el personal permanent comença a augmentar, no? Doncs que pugi, que se separi, no? Que en estadística s'ho diuen la boca del cocodrilo, no? Que cada vegada es faci més gran, no? i que se separi. Val, i també hi havia una dada molt interessant, tot i que des de l'any 2017 que aquesta dada doncs, és una miqueta difícil de trobar, que és quina relació té el personal temporal amb el capítol 2, és a dir, si el que estem fent és externalitzar realment moltes de les coses que no podem fer. Per què? Perquè si veieu, les liquidacions del capítol 2 de despeses dels ajuntaments, que això és una dada que publica el Municat, entre l'any 2011 i 2017 ha augmentat del 29 al 32%. Aquesta dada torna a estar disponible, tot i que amb una metodologia diferent, i per això jo em resisteixo a posar-la, és que l'any 2020 la liquidació del capítol 2 estava en un 36%. Ja. Això significa directament que nosaltres estem agafant personal de fora com si fos intern? No ho significa directament, però sí que pot ser indiciari. Pot ser indiciari de si jo estic liquidant capítol 2 per sobre i estic liquidant capítol 1 potser percentualment per sota, dic, és per estudiar si realment estic agafant personal i traslladant-ho. Això amb algunes experiències que sí que d'algun ajuntament o d'alguna entitat vinculada a l'ajuntament que m'ha explicat, doncs que al final la selecció fins i tot de personal temporal se li feia tan farragosa que optava per empreses externes directament. Doncs això ja alguns ajuntaments que pel que sigui han decidit fer-ho. Aquesta dada també seria interessant, digna d'un estudi posterior per després igual donar-li al Ministeri i dir miri, vostè el que està fent està provocant això. Dic, no sé si podríem millorar-ho. Val? Sobre l'oferta pública de l'any 2023, ja després de veure més o menys quines tendències tenim sobre això, sí que hi ha un aspecte previ que crec que és molt important, que no s'havia introduït mai en una llei de pressupostos generals de l'Estat, que jo, si em permeteu, li he anomenat un principi de prevalença dels nomenaments i contractacions de caràcter fix en aquesta llei de pressupostos. Significa que aquest principi no hi fos abans? Evidentment que hi era abans de la reforma laboral de la llei 32/2021, del Real Decret llei 32/2021, hi era abans de la llei 20/2021, però estava només en les normes, diguem, ordinàries de funció pública i en la norma ordinària de l'Estatut dels Treballadors. La llei de pressupostos no ho contenia. Per què? Perquè per primera vegada es diu clarament a la llei de pressupostos que la contractació de personal laboral i nomenaments de personal funcionari estatutari cal que s'efectuï en caràcter fix, indefinit o permanent segons escaigui. Això que està en l'apartat que parla de personal temporal, abans de dir quan es permet personal temporal, anuncia aquesta frase, val? Que ho diu molt clar i que evidentment és una manera també de dir-li, no? Als que ens cedeixen els fons europeus que no, que escolti, que la temporalitat la solucionaré, que ja poso ben clar que les relacions normals són les de caràcter fix. Aquí doncs, es veu una miqueta al darrere doncs, aquest llenguatge una miqueta de la directiva 1999-70 i de les, jo crec que de les sentències del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, que és que les relacions de treball han de ser en caràcter ordinari de caràcter fix. I aquí perquè no s'escapi ningú, suposo que pensant en tots els tipus de personificacions que pot haver-hi a tot l'Estat espanyol, des de mancomunitats fins a allò que les confederacions hidrogràfiques, que vés a saber quin xiringuito és aquell, consorcis de diferent pelatge, ajuntaments, consells comarcals, altre tipus d'entitats que potser aquí tampoc tenim a la nostra llei de funció pública, ni altre tipus d'entitats que hi ha les normes de desenvolupament del règim local, doncs parla de personal fix, indefinit o permanent, com dir, no, tot el que sigui una relació de caràcter estable i que suposi, pel nostre cas, funcionaris de carrera i personal laboral fix. I escolti, això és el principi que ha de regir les relacions. I el que us deia abans, significa que això no hi fos? Sí, sí que hi era.
I això també està a les disposicions addicionals 21a, 23a, que és la que parla d'oferta, les nomenaments i contractacions de societats mercantils públiques, entitats públiques empresarials, consorcis i fundacions, també s'aplica, en aquest cas també hi ha aquest principi, escolti, les relacions han de ser de caràcter fix. I llavors aquí després ve l'excepció. Després ve l'excepció. I el que us deia abans, significa això que no hi fos? Sí que hi era, i sobretot hi era sense el contrari, que és que l'Estatut del Bàsic de l'Empleat Públic deia que els nomenaments de personal interí han de ser amb caràcter urgent, no? I amb caràcter urgent i excepcional. Dient que una cosa és urgent i excepcional, ja estem dient que la contrària, que és un nomenament de caràcter fix, és l'ordinària. Dic, doncs bé, doncs en aquesta llei de pressupostos s'ha volgut posar de manera molt clara. I també està en l'Estatut dels Treballadors. L'Estatut dels Treballadors ha reforçat el sistema causal de contractació temporal, ha eliminat algunes la figura del contracte d'obra i servei, tot i que encara en podríeu tenir. I la disposició addicional quarta d'aquest Real Decret Llei 32/2021, que és la més important, que és on diu ben clar que les contractes amb caràcter indefinit o fixa discontinu són les relacions que han de servir a l'administració i a tot el sector públic en general, per tant aquí entren societats mercantils públiques també i altres entitats, i sempre s'han de contractar quan sigui necessari per complir els seus fins essencials. És el que diu aquesta disposició addicional quarta. Si us juntem això amb l'actual article 15 de l'Estatut dels Treballadors, on reforça la idea que els contractes normals són els indefinits, doncs ja tenim, diguem, aquest principi reforçat de contractació i nomenaments de caràcter fix o indefinit o permanent, com es diu aquí en aquesta llei, i per tant, efectes d'un possible procés judicial pel tema que sigui, que afecti interins, que afecti personal fix, doncs aquí hi ha un principi, diguem, veurem la potència que té per un tribunal, perquè evidentment això està dintre d'una llei de pressupostos, dintre d'una taxa de reposició i dintre d'un sistema causal de nomenaments de caràcter temporal. D'acord? Però jo crec que és significatiu que s'hagi posat això i és la primera cosa que us volia posar. El que és la taxa de reposició segueix esquemes dels anys anteriors amb una grandíssima excepció que veurem i que a més ens obliga a treballar si la volem fer servir. Si la volem fer servir. Primer hi ha un 120% de taxa a sectors prioritaris, que ara els veurem, que no han canviat. Un 110% de taxa de reposició per a la resta de sectors. Aquests percentatges, com sempre, són adequadíssims pels ajuntaments petits. Van de fàbula. No? Aquests 110-120% que al final s'acaba traduint en res o no res. Entitats locals, 120% quan tinguessin amortitzat el deute financer 31 de desembre de l'any 2022, com l'any anterior. Val? Això del deute financer, poder arribar a la taxa màxima a través del compliment d'aquesta condició ja ho teníem l'any passat. La policia local, dintre emmarcat dintre cossos i forces de seguretat, és un 125%. Val? En aquest cas és un 125%. Obrim una miqueta més l'aixeta cada vegada, però tampoc ens decidim. I hi ha l'especial d'aquest any, que és una nova taxa específica per donar compliment a l'objectiu de la llei 20/2021, que és situar la temporalitat per sota del 8% en cadascun dels seus àmbits i de places de naturalesa estructural. Hi ha diferències amb la llei 20/2021. N'hi ha una que és substancial. La llei 20/2021 diu que a l'acabar els processos de selecció la taxa de temporalitat de places estructurals està per sota el 8%. Però no diu en cadascun dels seus àmbits. L'altre aspecte a tenir en compte és que qui defineix àmbit i com, perquè això no està definit enlloc. Quan parlem d'àmbits són els àmbits de treball material d'un ajuntament, és a dir, l'àmbit de obres públiques i urbanisme, l'àmbit de serveis interns, l'àmbit de promoció econòmica i treball. Si està significant això, o estem dient àmbits per a especialitats professionals, què és el que estem dient? Val? Què és el que estem dient? La llei 20/2021 això no ho diu amb aquesta rotunditat. Val? I tingueu en compte això també, que és per donar compliment a la llei 20/2021 en aquests aspectes. No significa, evidentment, que els processos de selecció hagin d'anar regits per la llei 20/2021, sinó que aquí anirem. Això és oferta pública ordinària, amb normes de funció pública ordinàries, amb real decret de temaris mínims, amb aplicació del concurs oposició amb els percentatges que toqui i la resta de normes aplicables. La resta de normes aplicables.
I l'altra bomba, que és el que ha de fer treballar, és d'acord amb l'instrument de planificació plurianual amb el qual s'ha de comptar. És un requisit tenir un instrument de planificació plurianual, que això ens remet evidentment a l'article 69 de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic sobre l'activitat de planificació en matèria de recursos humans, que evidentment això obre un escenari una miqueta incert en el sentit de aquest article 69 diu que pot haver-hi unes mesures determinades entre altres. Diu suspensions d'incorporació de personal, mobilitats, plans de formació, etc, etc. Significa que si jo plantejo un instrument de planificació en què només reflecteixi necessitats de personal extern és un instrument de planificació hàbil o no ho és? Què em dirà el Ministeri si m'entra a examinar el meu instrument de planificació? Clar, si és planificació, en principi tinc que fer una anàlisi de tota la plantilla i què és el que faré. No? Doncs aquí segurament què hi haurà aquí? Podria haver-hi doncs, ajuntaments que puguin dir doncs això està molt bé, però jo això no ho puc fer. No tinc la capacitat tècnica ni material, no tinc els mitjans humans per poder fer aquest instrument. Clar, aquí pot haver una trampa realment, val? Que està també al Real Decret Llei 32/2021, val? Que està al Real Decret Llei 32/2021, que també el comentarem després, que és en aquesta disposició addicional quarta es diu que el Ministeri et pot autoritzar a una taxa addicional, que no diu el número, per, si la justifiques degudament, per la continuïtat dels serveis públics. I allà no es diu que hagi d'haver-hi una planificació. Per tant, jo puc acudir a aquesta disposició de la llei, del Real Decret Llei 32/2021 sense instrument de planificació per personal laboral, però per personal funcionari no. Per personal funcionari no. De fet, la Generalitat de Catalunya ja ho ha activat per tot el seu sector públic i va aprovar farà 2 o 3 setmanes introduir una nova oferta pública d'ocupació autoritzada pel Ministeri de més de 5.000 places de tot el seu perímetre de sector públic per poder executar-les durant aquest any i el següent. 5.000 places addicionals fora de les lleis de pressupostos, sinó en virtut de la reforma laboral. Val? I les societats mercantils públiques, entitats públiques empresarials, consorcis i fundacions es regeixen per les seves normes específiques que són quasi idèntiques a aquestes d'aquí sobre les taxes de reposició. Val? Què es diu també com a novetat? Tot aquest, el coloret verd que us poso és que és nou. Val? La resta són coses que ja estaven l'any passat. Cal tenir en compte, això és un enunciat que posa ja al mig d'ahir de pressupostos, cal tenir en compte les places de personal temporal per vacant, funcionaris i laborals nomenades durant l'any 2023. Cal tenir en compte, ho diu d'aquesta manera. Diu, bueno, molt bé. I que aquestes places s'han d'incloure a l'oferta pública d'exercici del seu nomenament i si no fos possible el següent, a no ser que es decideixi la seva amortització. És a dir, acabem de rescatar l'anterior redactat de l'article 10 de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic i l'hem posat a la llei de pressupostos. L'hem rescatat i l'hem posat aquí en els interins per vacant. Val? Els interins per vacant. Clar, i aquí tampoc es diu que sigui una excepció a la taxa de reposició. Diu que aquestes s'han de posar a l'oferta pública de l'exercici del seu nomenament i si no fos possible el següent ja va que es decideixi la seva amortització. Bueno, si el que estic dient és que tinc una taxa especial per complir la temporalitat per sota del 8% i em planten aquesta declaració de principis aquí, jo no puc entendre que això és lliure. Dic, no, doncs amb aquest enunciat i aquestes places s'han d'incloure a la OPO tenint en compte i no tenint en compte la taxa de reposició. Jo penso que la interpretació, diguem, correcta no seria aquesta, perquè si no significa que tot el que és l'article 20 de la llei de pressupostos no serveix per res, la resta, no? Doncs això s'ha d'emmarcar dintre el que seria la taxa de reposició. Val? Els sectors prioritaris són els mateixos, no han canviat. Cossos de funcionaris docents, i per recordar alguna cosa que hem dit els 3 anys de la llei orgànica 2/2006, si són cossos de funcionaris docents, una norma que és especialment funcionalitzadora amb l'aspecte personal, que és la llei orgànica d'educació, els professors de música laborals no entren, no estan aquí. No? Diu cossos de funcionaris docents. Si la norma literalment és tan explícita i tan clara, jo crec que l'analogia amb personal temporal que faci temes de docència no hi cap. Personal estatutari equivalent dels serveis de salut del Sistema Nacional de Salut no ens afecta, però són funcionaris. També per recordar-vos que altres anys s'han deixat de dir personal equivalent i només deien personal estatutari i aquí a Catalunya això va suposar un problema perquè gran part de la xarxa d'hospitals públics té personal laboral. Val?
administracions públiques respecte a control i lluita contra el frau fiscal laboral de subvencions públiques, tots els cossos d'inspecció, que aquí més aviat són de comunitat autònoma i estatals, i en matèria de seguretat social, i del control de l'assignació eficient de recursos públics, que aquí sí que podrien entrar tot el tema de control econòmic i financer, intervenció, tot aquest tipus de cossos, però si teníem algun dubte es manté la següent formulació molt més genèrica, que són sectors prioritaris les administracions públiques respecte a assessorament jurídic i gestió de recursos públics, que aquí gestió de recursos públics és una formulació molt àmplia, el que tampoc significa que puguem estendre com un xiclet i que tot és gestió de recursos públics, sinó això ho hem d'emmarcar, penso, que en el que seria el control de la gestió dels recursos públics, tot el que serien les estructures, diguem, d'economia, serveis interns dels ajuntaments, perquè si no, gestió de recursos públics ho és tot, no? Ho seria tot. Doncs, jo sóc un tècnic de medi ambient que faig coses a la muntanya del costat del meu poble i jo estic gestionant una muntanya que és un recurs públic. No, doncs això seria una interpretació massa extensiva del que s'ha dit de pressupostos. Administracions públiques per places de personal de serveis de prevenció i extensió d'incendis, que només hi ha l'Ajuntament de Barcelona, perquè la resta ja ha passat des de fa molts anys tot a la Generalitat de Catalunya, no sé què quedi, algun reducte que pugui haver-hi personal de prevenció i extensió d'incendis en algun ajuntament, algun servei de Consell Comarcal, que jo diria que ja ara mateix ja no és possible. Places corresponents a seguretat aèria, marítima, ferroviària i operacions ferroviàries, és molt residual, això no ens afectarà realment, no? Aquí doncs, us ho he posat per si fos el cas l'Ajuntament de Barcelona, que sí que té empreses públiques dedicades a això, que li pugui afectar. Tot i que no seria el cas perquè són empreses públiques que van per les seves disposicions addicionals específiques. Realment l'aplicació d'això és més aviat un zero. Podria arribar a ser, en algun cas, si el personal que prestés serveis doncs, en alguna entitat local que tingui aquest tipus de serveis doncs pugui tenir personal funcionari laboral dintre, que no serà el cas, però era només per fer-vos un esment. Evidentment això està pensant en Renfe o en Adif o en Ferrocarrils de la Generalitat. No? Es manté aquesta que és molt important, places de personal que presta assistència directa a la ciutadania en serveis socials i transport públic, treballadors familiars, treballadors socials, assistents socials, etc. I serveis de transport públic, que aquí afectarà sempre quan no estigui externalitzat i evidentment no afectarà a molts ajuntaments, sinó que per el que termina la llei de bases del règim local, que a partir d'un tram de població el servei de transport col·lectiu l'has de prestar com a ajuntament, doncs si estigués internalitzat amb personal propi, cosa que segurament també hi ha molts llocs on no és així, doncs podria entrar a la taxa de sector prioritari al 120%. Places de seguretat i emergències, el que seria entenc jo tot el que és la protecció civil, les relacionades amb l'atenció als ciutadans en serveis públics, atenció als ciutadans en serveis públics no podria ser tot, sinó que ha de ser atenció directa als ciutadans, perquè si no es desnaturalitza per complet. No? Qualsevol empleat públic realment atén a un ciutadà, no? Ni que sigui frontalment o al darrere fent feina de despatx. Doncs, si no es desnaturalitzaria aquesta causa. I gestió de prestacions i polítiques actives en matèria d'ocupació, que aquí també està presumint que és personal intern del propi ajuntament, de la pròpia entitat local o la pròpia administració que es tracti, quan la realitat també ens diu que els ajuntaments a partir d'una certa grandària molts tenen empreses públiques dedicades a temes de promoció econòmica i a temes de polítiques actives d'ocupació. Per tant, si és una societat mercantil pública de capital íntegrament municipal, no va per aquesta disposició, sinó que ens anem a les disposicions addicionals següents. Personal que presti serveis en àrees de tecnologies de la informació i de les comunicacions, perquè això és un servei crític, no? I més si tenim en compte que l'últim any i mig hi ha hagut molts atacs informàtics a moltes administracions que les han paralitzat, doncs què més que mantenir-ho fins i tot. Podria arribar a ser en algun moment alguna excepció, no? A la taxa de reposició, doncs no computarà aquest tipus de places fins amb la fórmula que s'escaigui que vulguin establir en el seu moment. No? Perquè això també és, sí que és cert que de moment tenim serveis híbrids d'informàtics interns i serveis externs que fan coses específiques. No? I no computen per la taxa de reposició, coses que ja venen d'altres anys que ens flexibilitzen, els que provinguin, evidentment, de l'execució d'ofertes públiques anteriors, que no poden computar,
places per convocades per promoció interna, ni els cessaments que es deriven d'aquestes. Podem tenir en compte que això no computarà i el número pot arribar a sortir doncs, una mica superior. Indefinits no fixos declarats mitjançant sentència, val? No mitjançant una declaració d'ofici o mitjançant la resolució d'un recurs administratiu del que es tracti. Això és controvertit realment perquè hi haurà casos on jo sempre ho he defensat d'aquesta manera, tot i que igual algú no estigui d'acord amb mi, hi haurà casos que s'han grantant i que són tan clars que són indefinits no fixos que fer passar la persona per un procés judicial doncs a mi no em sembla una bona solució, malgrat ara hi ha una llei de pressupostos de l'any 2017 va ser anul·lada però el del 2018 no, que diu que només es poden declarar per sentència judicial. Per tant, és una llei vigent amb la que jo crec que hi cabria algun matís, potser en algun moment, però està vigent. I aquesta cosa rara i estranya, que segurament està pensat per llocs on hi hagi bases militars de l'exèrcit, de gent que ja hi visqui allà, que és que no computen aquesta gent que són convocatòries de militars de tropa i marineria que es trobin els seus últims 10 anys de compromís de llarga durada i reservistes d'especial disponibilitat per places on hi hagi dificultat de cobertura. Val, això és gent que segurament no sabem ben bé què fer amb ells, no? I se li dona l'opció de que puguin entrar a l'administració per una porta del darrere, una miqueta, ja que no computaran, i és que se solucioni doncs, alguna situació segurament molt particular, perquè el que seria l'exèrcit espanyol no sé si té uns 80.000 efectius, i en aquesta situació no sé quants deuen ser, però si extrapolem el percentatge de gent en aquesta situació respecte a tota la funció pública, no arriba a l'1%, no, ni al 0,5%, no? És una cosa molt, molt especial. Sé que hi ha algun ajuntament, alguna oferta pública he vist d'algun ajuntament, jo diria que d'Andalusia, on això es tenia en compte. Val? Provinent també de l'any passat, no computen places necessàries per la posada en marxa i funcionament de nous serveis, l'establiment dels quals imposi una norma estatal, autonòmica o local. Clar, aquí el cas, jo crec que ens podem trobar més, pot ser més habitual, és si jo salto de tram de població i estic obligat a prestar un servei que abans no estava obligat a prestar. Clar, és un nou servei que havia imposat per una norma local. Crec que una interpretació excessivament estricta, dient no, que jo estic dient la posada en marxa i funcionament de nous serveis és si modifico una llei i li poso vostè pel cap un nou servei que no tenia. Jo crec que els salts de trams de població en les entitats locals haurien de permetre utilitzar aquesta excepció. Per norma estatal, autonòmica o local. Clar, es pot iniciar un expedient d'un nou servei, el poble no té biblioteca. Poso la biblioteca, faig tot l'expedient de creació d'un nou servei i ara necessito personal. No? Aquí diu una norma. S'ha de tenir en compte tots els requisits. Que pugui ser per una norma de caràcter local dona molta flexibilitat, sobretot si pensant en els polítics de torn que tinguin un compromís amb una determinada cosa. No hi ha poliesportiu al poble, no hi ha biblioteca, falta una llar d'infants pública, no? aquest tipus de coses. Val? Això ho imposaria una norma local, no autonòmica o estatal. Autonòmica o estatal, aquí serien les normes locals, el text refós de la llei municipal, la llei de bases de règim local i el text refós de les disposicions legals vigents, essencialment, n'hi ha més, el que serien les normes. I en els serveis que passin a prestar-se mitjançant gestió directa, això també ve de l'any passat i s'ha mantingut, el nombre de places que les empreses externes destinaven a la prestació d'aquell servei concret. No computen. Clar, aquí, si això ho mantenim amb el temps, estava el 2022, estarà el 2023 o estarà el 2024, no ho sabem. Això es pot prestar lògiques molt perverses. No? Jo contracto una empresa externa, al cap de 2 anys o 3, decideixo que ho presto internament, per l'aplicació de la doctrina de la sala social del Tribunal Suprem és personal fix, si acudim a la reforma laboral del Real Decret Llei 32-2021 ja tinc serioses dificultats per a una empresa contractista posar personal temporal, tinc serioses dificultats, per tant puc acabar, si això continua el temps, en 3 o 4 anys, entrant a gent que no ha passat mai un procés selectiu, d'una manera potser, segons el cas, fraudulenta o no, utilitzant aquesta excepció i la doctrina del Tribunal Suprem.
Val? I com a novetat per ubicació, no perquè no hi fos. Val? No computen per al límit màxim places de personal de servei de prevenció i extinció d'incendis, val? Que esdevinguin necessàries per donar compliment a les prevencions legals o reglamentàries sobre la prestació dels serveis, creació, organització i estructura. Això és que no computi. L'any passat era una taxa addicional a una disposició addicional. Val, no ens afecta. I, doncs, aquí per ubicació s'ha decidit, doncs, posar-ho a l'article 20 i posar-ho com a excepció, que no haver d'anar a baix de tot a trobar una cosa que afecta a alguns ajuntaments d'Espanya que sí que tenen serveis de prevenció i extinció d'incendis i que tu te trobaves al final de tot i que no estava parlant de societats mercantils públiques, no estava parlant d'entitats públiques locals. Val, això simplement ha canviat la ubicació i una miqueta el concepte. Val, una miqueta. No és una taxa addicional, sinó que és que no computen. Val? I també mantenim com l'any passat, que aquesta taxa, val, es pot incrementar amb la derivada d'altes i baixes produïdes durant el curs. Hi ha un element de flexibilitat que vam introduir l'any passat, quan a més aquestes baixes segurament, evidentment, són conegudes i esperables de quan es produiran. Per tant, això puc tenir certa anticipació. Val? Fins a la data de l'aprovació d'oferta i s'ha de fer constar la pròpia oferta, que aquesta plaça és d'aquest any i prové d'una baixa, d'una jubilació. Val? I s'ha d'aprovar dintre el primer semestre de l'exercici. Aquestes places, evidentment, es resten d'exercici següent. Quan diu que aquestes places s'han d'aprovar dintre del primer semestre, clar, aquí dius, és un termini essencial, això, o no és essencial? Estic utilitzant una excepció, d'alguna manera, que és posar dintre una plaça que s'ha jubilat aquest any, però ha de ser dintre del primer semestre. Jo vull pensar que aquest termini no és del tot essencial, sinó que si es produeix una miqueta més enllà, ho podríem arribar a fer. Però de moment no hi ha jurisprudència sobre això, es va introduir per primera vegada l'any passat, tampoc hi ha cap informe que jo hagi vist d'algun òrgan consultiu que digui, escolti, vostè va aprovar l'oferta a l'octubre amb una plaça d'un jubilat aquest any i el termini era claríssim, per tant vostè no ho podia fer. Val? Això no, de moment no hi és. I la validesa de la taxa, supeditada a l'aprovació abans que finalitzi l'any, en aquest cas sí que és un termini essencial, en aquest cas jo crec que sí que ho és, i a la convocatòria de les places dintre dels 3 anys següents. Val? Altres anys la formulació era diferent, el desenvolupament durant els 3 anys següents. Bueno, què significa desenvolupament? Que s'hagi acabat, que estigui a mitges, que l'hagi aprovat, que l'hagi convocat. Aquí diu convocat. Val? Tenim una fita concreta, un acte administratiu concret que s'ha de produir dintre dels 3 anys següents a la publicació de l'oferta. Això tampoc soluciona molt en el sentit que ho difereix en el temps de, bueno, jo faig l'oferta pública i ja, doncs, convocarem quan puguem i més ara quan estem immersos en els processos d'estabilització. Val? També provinent de l'any passat es manté que les places no cobertes es poden tornar a convocar. Val? Dintre dels 3 anys de la publicació de l'oferta. Per tant, aquí si us hi fixeu, com diu, des de l'oferta, si jo me'n vaig al final de tot i dic, no, jo publico l'oferta als 2 anys i alguna cosa. Publico l'oferta, convoco els 2 anys i alguna cosa. Com quedi deserta, jo això ja no ho puc activar. Perquè diu 3 anys és l'oferta. Per tant, d'alguna manera, si volem ser previsors, si tenim els mitjans, si ho podem fer, tinc una oferta, si puc, i bonament ho executo, amb un pla relativament raonable, i si queda desert, doncs, si no han passat aquests 3 anys des de l'oferta, podria arribar a utilitzar aquesta previsió. Val? L'acumulació de la taxa també segueix, l'acumulació de la taxa de reposició entre els sectors segueix els mateixos esquemes que l'any passat. De sectors i col·lectius prioritaris a sectors i col·lectius prioritaris, dels que havíem vist, és indistint. Si tinc més en l'àmbit de la gestió econòmica que no pas en altres àmbits com a serveis socials o al revés, el que pertoqui. De sectors no prioritaris a sectors prioritaris també ho puc fer, no? Per abans, amb jubilat tècnic de medi ambient, un no prioritari, no? Doncs me'n vaig o passo el prioritari. Per a les administracions locals és indistint a l'acumulació si tenien amortitzat el deute financer a 31 de desembre de 2022, per tant, mòbil, totalment mòbil, val? I segueix això els esquemes de l'any passat, això és exactament igual. Val? Exactament igual. I la cessió de la taxa que ha copiat de l'any passat sobre quan es pot cedir la taxa a altres entitats fora de l'Ajuntament, vinculades, com pot ser societats mercantils públiques o no. Aquí no es permet
cessió de taxes a entitats públiques empresarials, societats mercantils públiques i fundacions pròpies, no es permet, es diu ben clar, però sí a consorcis per a les administracions i a la resta d'altres entitats que participin al consorci. Bueno, primer té que haver un requisit, que és que aquell consorci tingui personal propi, cosa que ara es dificulta cada vegada més. No? Cada vegada es dificulta més. Segona, que ens posem d'acord. I tercera, penso jo, diu, no, és que li puc cedir a una entitat que participi al consorci, que és que aquella entitat que participi al consorci, que la plaça sigui pel consorci, no? Que té tot el sentit del món. Això segurament pot arribar a ser molt residual en alguns casos, i potser en altres territoris, a la resta d'Espanya, potser sí que té sentit, o en consorcis públics on participa l'Administració General de l'Estat, més grans, amb diferents tipus d'entitats que hi participen, doncs que això pugui ser molt operatiu, però per nosaltres és relativament poc operatiu. I les entitats locals que poden cedir la taxa, entitats locals supramunicipals en què participin. Val? En què participin. Per tant, aquí pot haver una interpretació per mi molt que seria incorrecta, que és en què participin és qualsevol cosa que tingui vinculació com un consell comarcal respecte a un ajuntament, cosa que penso que la llei no diu això, sinó que participin, en el nostre cas, seria bàsicament una mancomunitat. No? Participar en una mancomunitat, perquè el consorci està cobert per l'anterior previsió, i una entitat supramunicipal en què participi, que no sigui una societat mercantil pública, el que queden sobretot són mancomunitats, que aquí a Catalunya n'hi ha algunes. Podríem arribar a interpretar això d'una forma molt ampla? Sí, però jo penso que seria incorrecte. També es manté que es pugui cedir la taxa a l'administració que presti el servei diferent de la titular del servei, que això si ho juntem amb aquests criteris orientadors / notes informatives / document de consulta del Ministeri sobre estabilització en què diu que hem d'estabilitzar les places que treballin al nostre ajuntament encara que vinguin de finançament extern, però ho hem de fer nosaltres, doncs això té certa coherència amb allò, no? De cedir la taxa a l'administració que presti el servei, i la publicació de l'oferta a l'organisme que la cedeix i la rep ha de contenir el número de places així com el sector col·lectiu objecte d'aquesta cessió. A la llei de pressupostos això està mal dit, perquè diu acumulació. Dic, no, estem parlant d'acumulació, estem parlant de cessió de la taxa. La llei de pressupostos diu que la publicació de l'oferta de l'organisme que l'acumula i el que la rep ha de contenir el número així com el sector col·lectiu objecte d'aquesta acumulació. Dic, no estem parlant d'acumulació, estem a la part que parla de cessió de la taxa. Val? Aquí jo crec que hi ha un error en la transcripció. Val? I el seguiment de l'oferta, com cada any es produeix el mateix error, dic, no hi ha ningú que ho esmeni, comunitats autònomes i universitats públiques han de remetre al Ministeri d'Hisenda i Funció Pública. Dic, on estan les entitats locals? No hi són. No? Certificació d'altes i baixes tingudes en compte per la taxa. L'oferta pública d'ocupació de l'any anterior. Qualsevol altra informació que li sigui requerida, suposo que per aclarir algun aspecte que igual no els hi quedi clar, si és que ho demanen. Aquí, respecte de la taxa per reducció de la temporalitat, l'instrument de planificació. Això és nou. L'instrument de planificació. Què et pot dir el Ministeri si és que s'ho llegeixen de 9.000 ajuntaments, 17 comunitats autònomes, 48-49 diputacions provincials, més la s'ho llegiran? L'instrument de planificació. Clar, i aquí hi ha una formulació que està malament, que és aquest instrument de planificació, per què no és important per a les entitats locals? I, bueno, dic, les primeres, certificació d'altes i baixes, haurien d'estar, però bueno, aquí estem fent una cosa excepcional, i que els ajuntaments queden fora. Però, amb el colmo d'un mal encaix d'aquestes previsions, dintre d'aquest apartat que ens diu els subapartats, diu en ofertes derivades dels processos d'estabilització, estem tornant a la llei 20/2021, les administracions, ara ja no diu comunitats autònomes i universitats, ara diu les administracions, han de certificar el número de places estructurals ocupades temporalment existents en cada àmbit afectat. Aquí torna a sortir-ho a l'àmbit que abans no sortia. Ara ja està la llei de pressupostos. Clar, en un apartat genèric que en teoria marca la resta, diu comunitats autònomes i universitats, anem a l'excepció més petita al final i ens parla d'una estabilització que no es regula en aquesta llei, sinó que ja la portem en marxa i que ha quedat aquí. Jo realment no sé què hi fa aquí. Val? I els supòsits específics, societats mercantils públiques, entitats públiques empresarials, fundacions i consorcis públics, val? Se'ls aplica en general, diu, les regles de l'article 22. Si gestionen serveis públics essencials,
s'ha de veure quins són, o duen a terme activitats de les descrites a l'article 2022, el que està malament, no és el 2022, això està malament, és el 2023, val? Però la llei diu 2022. Diu, el 2022 no parla de taxa de reposició ni res, el 2023 parla dels sectors prioritaris. Diu, bueno, té sentit les activitats dels sectors prioritaris. I si no, doncs, és ininterpretable el que vol dir. Serà d'un 120% sempre que es justifiqui per l'adequada prestació del servei o realització d'activitat, que això encaixa amb el que és la disposició addicional quarta de la reforma laboral, no? Sempre que sigui essencial. Val? I si no és un 110%? Si no és un 110%? Què no compten? Doncs totes aquelles relacions preexistents en el mateix sector públic i àmbit amb dificultat de cobertura per reservistes del que dèiem abans, aquí no hi ha limitacions. Val? Que això és una cosa que fa la Generalitat des de fa molts anys, les entitats locals crec que ho fem molt menys, que és que les persones que ja tenien una vinculació indefinida, si es contracten mitjançant aquesta fórmula, doncs en teoria és més lliure. La Generalitat de Catalunya sí que ho fa, les entitats locals doncs, d'una manera més, menys acusada. No? I només tot això que us deia abans és per tot aquest tipus d'entitats, societats mercantils públiques, entitats públiques empresarials, fundacions i consorcis, tenen cadascú una seva disposició addicional, però és calcada, val? I només per fundacions públiques i consorcis públics la taxa per donar compliment a l'objectiu de l'article 2023, que està malament, que és el 2024. Val? És el 2024. Reducció de temporalitat per sota el 8%. Per tant, sembla que hagin quedat fora les societats mercantils públiques i entitats públiques empresarials d'aquesta nova taxa especial per reduir la temporalitat. No està específicament contemplat. Podríem pensar en integrar les normes de societats mercantils públiques a l'oferta pública en general de l'article 20, però com per fundacions i consorcis es diu específicament i per elles no, doncs jo crec que queda clar que no podem utilitzar-la en aquest cas. Estem parlant d'administracions públiques. Val? Pel personal temporal seguim la mateixa tònica amb aquell principi de prevalença de relacions de caràcter fix que us parlava abans, que és per casos excepcionals i per cobrir necessitats urgents inajornables per tots, administracions públiques, fundacions, societats mercantils públiques, consorcis. I aquí afegeix en els termes previstos a l'Estatut dels Treballadors i a l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic. I, bueno, és una mesura per reforçar la idea del control de la temporalitat, tot i que abans, si això no hi era, és el mateix, en els termes previstos a la legislació de funció pública, evidentment, en els termes previstos. I aquí el que crec que indica és aneu a mirar bé les causes d'anomenament de personal temporal perquè és en els termes previstos en aquella norma. Necessitats urgents i inajornables, sistema causal d'Estatut dels Treballadors, sistema també realment causal de nomenaments interins amb aquesta coletilla tradicional de sempre per casos excepcionals. Per tant, tinguem en compte que es reforça la idea d'excepcionalitat. Idea d'excepcionalitat. Val? La conclusió, totes aquestes mesures que podem dir que el 90% són del 2022 més aquesta nova norma, aquesta nova taxa especial servirà o no? Ja veurem, volen respondre totes elles al problema de temporalitat del sector públic i també a la continuïtat dels serveis. Veurem si, tenint en compte les jubilacions que diuen que venen avisant des de fa 4 anys, jubilacions massives, si hi haurà algun invent més a lleis de pressupostos posteriors. Val? Si tot això servirà. Si fem un resum de tot lo nou de la llei de pressupostos 2022 i llei de pressupostos 2023, el que us deia abans, hi ha fins a 11 categories diferents d'excepcions o de taxes de reposició diguem diferenciades de les ordinàries que les podem veure aquí. La primera, no computen les que serveixin per posar en marxa el funcionament dels nous serveis públics, ja l'hem comentat, aquesta és una. No computa. No computa els que passin a prestar-se serveis de gestió directa, les empreses externes. Una altra excepció, diguem, fora de la taxa de reposició. Es pot incrementar, i això és una mesura més aviat de flexibilitat que no en contra de la taxa, es pot incrementar la taxa amb les altes i baixes del mateix any. Una altra mesura. Les places no cobertes es poden tornar a convocar dintre dels 3 anys següents, que aquí hi ha el doble joc. Hi ha la mesura de flexibilitat, de dir, bueno, tinc una altra opció, i també és una mesura que al final pot fer augmentar la plantilla perquè abans si la convocatòria quedava deserta jo era presoner de l'oferta pública d'aquell any. A veure si em permet tornar-la a posar. No? La cessió de la taxa a consorcis i entitats que participin,
Val? Aquesta és una mesura de flexibilitat, més que no pas de taxa nova. Cessió, entitats supramunicipals en què participin. Val? Algunes tenen molt impacte, altres no en tenen tant, o estan escrites aquí, diu, a mi això no se m'aplicarà de cap manera. Val? Cessió de la taxa a l'administració que presti el servei diferent de la titular, això està a la llei de pressupostos 2022 i també està a la 23. Val? I la llei de pressupostos 2023 manté les de 2022, totes aquestes les hem repassat i segueixen estant una altra vegada, i hi ha la taxa específica extraordinària per donar compliment a l'objectiu de la llei 20-2021, val? Amb l'instrument de planificació que pertoqui. En teoria, si això està dintre de la taxa, diguem, dintre del precepte sobre taxa de reposició i parlem que l'oferta s'ha de publicar abans del 31 de desembre del 2023, ens obliga, no?, a tenir l'instrument de planificació preparat, no?, per poder aprovar l'oferta i publicar-la abans del 31 de desembre. Per tant, és el que us deia abans, així ens dona més marge però ens fa treballar molt. Val? I això ho hem d'ajuntar a les previsions que hem tingut l'últim any. Quines mesures de més tenim? Val? La disposició addicional quarta, que us he esmentat diverses vegades ja, de la reforma laboral. Si per la cobertura de les places, diguem, de caràcter fix a cada exercici es necessités una taxa de reposició específica, caldrà autorització al Ministeri d'Hisenda. Potser alguns de vosaltres ho heu fet. La Generalitat de Catalunya ho acaba de fer amb 5.000 places. Val? I aquí és curiós, perquè aquí evidentment cal l'autorització i ha d'estar justificat, però no parla d'instrument de planificació per les places de personal laboral. Aquí diu tot el sector públic. La Generalitat de Catalunya ho ha fet només pel perímetre del sector públic. Podríem fer una interpretació restrictiva? Es podria fer, en quin sentit? Places internes dels ajuntaments, consells comarcals, van per la planificació de recursos humans, laborals també, i això està pensat només, tot i que a la disposició és una quarta, parla del sector públic, i nosaltres som sector públic també, parla de només societats mercantils públiques i perímetre. Per tant, tots estem coberts per taxes addicionals. El que us deia abans sobre societats mercantils públiques que no entren dintre de la taxa especial per donar compliment a la llei 20-2021, sí que entren dintre de la disposició addicional quarta, per tant també podria augmentar el personal per aquesta via. Val? I al final poden arribar a ser homogenis societats mercantils públiques, fundacions, consorcis amb administració, diguem, d'origen. La llei 20-2021, val? Us la poso perquè també hem d'emmarcar el que és les ofertes públiques amb la llei 20-2021, que és la desena mesura per poder diguem, disposar de personal de caràcter permanent a les nostres administracions. Val? Crec que aquesta llei de pressupostos 2022-23 s'ha d'ajuntar i s'ha d'interpretar conjuntament amb això i tenir en compte tots els instruments. I també tenim, de fa pocs mesos, una nova disposició addicional que vam parlar al seminari, de l'últim seminari, per si algú hi va estar present, el text únic de funció pública de Catalunya, sobre la possibilitat que les ofertes, les convocatòries, perdó, puguin autoritzar més places de les d'ofertes públiques d'ocupació a compte de places d'ofertes públiques d'anys següents que es descomptaran quan pertoqui. Val? És un altre element de flexibilització que pot permetre, ho vam parlar al seminari, que amb un sol procés selectiu cobreixi 3 anys. Val? Aquesta disposició té problemes de constitucionalitat bastant evidents, ja ho vam parlar, que supera, aquí no diu un percentatge màxim de més, que l'Estatut Bàsic diu el 10%, i en relació amb una sentència fa molt poc del Constitucional, que també tindrà problemes, que és que es diu que aquestes persones que s'introdueixin els anys següents amb ofertes públiques d'anys anteriors obtindran el seu primer lloc amb adscripció provisional, amb caràcter temporal. El Constitucional fa poc ha reiterat una jurisprudència que diu que els funcionaris de nou ingrés tenen dret al destí definitiu d'entrada, val? I aquesta norma diu que és un destí provisional, o sigui, és un altre element que és possible que no sigui constitucional. I també l'Estat, evidentment, com fa la llei de pressupostos, s'imposa a si mateix una sèrie de normes que l'afavoreixen, que evidentment pensen en ells, tenen taxes específiques només per l'Estat i tenen normes específiques també per ells. Dic, nosaltres no ho tenim, dic, però ells sí que es van donant instruments de flexibilitat i de major obertura de l'aixeta. No? En societats mercantils públiques, sempre que es produeixi una sèrie de decisions per als òrgans competents, es pot autoritzar, doncs, una taxa superior a el que permet aquesta llei, val? Amb els requisits que toquen, i fa poc, amb una llei de finals de desembre, s'ha aprovat una oferta extraordinària d'ocupació de 1.000 places per funcionaris amb habilitació de caràcter nacional. Clar, això perfecte, nosaltres ens impactarà perquè realment treballen els ajuntaments,
Però clar, nosaltres no podem dir-nos mai a nosaltres mateixos que volem als ajuntaments integrats de Catalunya unes, una oferta extraordinària de 150 places d'arquitectes. No? Si heu vist la premsa els últims dies, es constata que els ajuntaments de Catalunya estan tenint moltes dificultats per cobrir places d'arquitectes i arquitectes tècnics. I doncs, si tenim aquest problema, jo mateix o la Generalitat de Catalunya que aprovi una oferta especial de 200 arquitectes. No ho podem fer. No ho podem fer, però bueno, ells poden fer i desfer. I per últim, a poc us parlaria de modificacions en normativa d'ocupació pública. Algunes crec que simplement depuren una mica l'ordenament jurídic, altres poden tenir algun impacte. Sobretot n'hi ha una. Val? Hi ha modificacions de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic. Val? Se suprimeix, i aquí no diu es deroga, diu se suprime. Dic, bueno, meravellós. Dic, jo que sàpiga, les normes entren a l'ordenament jurídic i surten perquè un altre les deroga, ve de manera expressa o ve per incompatibilitat. Això de se suprime és una tècnica que a mi em sorprèn. L'últim paràgraf dels articles 32.2 i 38.10 sobre negociació col·lectiva personal i representació i participació de personal laboral i també de personal funcionari. Val? Són dos articles, dos apartats que són iguals per personal laboral al 32, per personal funcional al 38. Val? Sobre quan s'entén que concorrés causa greu d'interès públic per poder suspendre o modificar un conveni col·lectiu, un acord de condicions de treball. Val? Això que estava al Real Decret Llei 20/2012 inicialment, després va passar amb l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic l'any 2015, perquè no hi era, però es va mantenir. Això no significa, perquè es segueix mantenint, que no pugui haver-hi causes de suspensió i de modificació d'acords de condicions de treball i de convenis col·lectius, perquè això, aquesta norma es manté, que és els paràgrafs precedents de l'article 32.2 i del 38.10. Això es manté. Simplement aquesta norma desapareix i perd cert automatisme per si algú l'havia aplicat. Val? I se suprimeix la disposició addicional segona del Real Decret Llei 20/2012, que deia el mateix. Val? Però es va traspassar a l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic. Sobre plans d'igualtat, com parlarà la Carolina, hi ha algunes novetats que us les he volgut posar aquí, però com tenim relatiu poc temps i ja us en parlarà ella, doncs ho passaré. Val? Modificació, alguna que sí que té un caràcter més important, es modifica la norma que determinava el règim de la jornada a l'administració local, que és aquesta disposició addicional 144N de la llei de pressupostos de l'any 2018. Flexibilitza els requisits. S'elimina referència que calgui complir objectius d'estabilitat, deute públic i regla de despesa per establir jornades diferents de 37 hores i mitja. Que això hi era, evidentment, les regles algunes d'aquestes regles estan suspeses, però bueno, diguem d'alguna manera, no ho volia dir, però diré, és any electoral. Doncs toca deixar anar, diguem, una miqueta la corda, eleccions municipals al maig, eleccions generals al desembre, no? Doncs toca tenir contents segons qui. Val? I se simplifica la redacció. Jo crec que ara ja té sentit de si estem establint que la jornada per l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic són les administracions públiques que estipulen la jornada, s'elimina la referència a que les administracions en aquesta disposició addicional puguin establir un repartiment en atenció a les particularitats de cada funció, tasca, àmbit sectorial, atenent en especial els tipus de jornades, jornades a torns, nocturnes, etc. Això ja ho podíem fer amb l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, ja tenim cobertura per establir les jornades que puguin ser especials, que puguin tenir torns. Això estava aquí, es va pensar que per l'any 2018 calia especificar, sobretot relacionat amb temes de dèficit públic, d'escolti, si vostè està fent jornades especials, una miqueta diferents, que sigui una miqueta per una causa que no són la jornada ordinària. Doncs ara això desapareix, se simplifica i tenim, diguem, la màniga més ampla per la jornada de 35 hores, no? Que és el que aboca això. Val? Es modifica el que és la reforma laboral del Real Decret Llei 20/2012 perquè hi havia normes que encara estaven vigents, segurament superades per normes posteriors i en molts casos derogades per incompatibilitat, però bueno, han decidit suprimir algunes coses que ja de facto eren inaplicables, sota el meu punt de vista. Val? Se suprimeix amb vigència indefinida una sèrie de preceptes. Val? L'apartat 3 de l'article 8, val? Que és el que determinava que des de l'entrada en vigor d'aquest Real Decret Llei queden suspesos una sèrie d'acords que no s'ajustin al previst en aquest article, en particular a lo relatiu a permisos per assumptes particulars, vacances i dies addicionals de lliure disposició. Aquest article 8,
aquest és l'apartat 3. L'apartat 1 i 2 era, era el de permisos, l'article 48, quan va dir que els funcionaris públics tenen aquests permisos, i el 50, que era el de vacances. Clar, el que és suprimir això quan els assumptes particulars ja havia retornat als 6 dies, ja tenim a partir del 6è trienni, que poden ser 8, que poden ser 9, ja té un règim complet, sota el meu punt de vista, dic això, aquesta norma estava superada. Les vacances també tenen un règim, que són 22 dies i cada administració pot establir fins a 4 dies més en funció del transcurs del temps que es determini. Algunes administracions han sigut més laxes i a partir dels 5 anys ho han donat, altres ho han fet a partir dels 15, altres han fet trams no lineals, els 8, 10, 12, per exemple, perquè la llei ho permetia. Per tant, això de suspendre-ho quan tinc un altre marc normatiu posterior que de fet he de negociar, dic, bueno, doncs igual d'alguna manera depuro convenis col·lectius i acords de condicions de fa molts anys, tot i que segurament era molt inaplicable. Idees addicionals de lliure disposició o de similar naturalesa. Val? Aquí hi haurà, diguem, gent que digui, si se suprimeix això, tinc la màniga ampla per començar a afegir de nou dies de lliure disposició més enllà del que diu l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic. Jo penso que no. També se suprimeix la prestació econòmica en situació d'incapacitat temporal, se suprimeix el règim que hi havia llavors. Ja us en parla la Carolina, però per dir-ho ràpid, també realment això també estava superat per la llei de pressupostos l'any 2018, que establia un altre règim diferent. Establia un altre règim diferent. Val, que pot haver-hi gent que s'acollís aquesta normativa del Real Decret Llei 20-2012 encara? Sí, però hi havia una normativa posterior, per tant, si volíem fer alguna cosa havia de ser amb la Llei de Pressupostos Generals del 2018. Val? La regulació posterior, disposició adicional 54N de la Llei de Pressupostos de l'any 2018. I la que pot tenir cert impacte, perquè després no hi ha hagut res més que ho modifiqui, és la supressió de l'article 10 sobre reducció de crèdits i permisos sindicals que s'havien d'adequar a el que deia l'Estatut dels Treballadors i l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic i res més. Clar, posteriorment no hi ha hagut cap norma sobre això, per tant, aquí sí que podria haver-hi una certa modificació perquè desapareix de l'ordenament jurídic l'última norma sobre limitació que teníem sobre això. Desapareix. I a mi, per favor, que em posin que es deroga, no que se suprime. Que se suprime. Val? I també se suprimeix l'article 22 sobre suspensió en pactes i acords. Aquest article 22 es referia a tot el títol, capítol primer, sobre tota aquella normativa del Real Decret Llei 20-2012 que limitava determinades coses de permisos, de crèdits sindicals, etc. Doncs la formulació general final, que és se suspenen els pactes i acords que contradiguin tot aquest títol, també desapareix. Clar, dic, tenim marcs normatius diferents en diferents institucions posteriors a l'any 2012. Per tant, aquí, doncs igual, el que obliga és a bussejar en el conveni col·lectiu i l'acord de condicions, sobretot si és antic, a veure si realment se m'està aixecant alguna cosa que no podia fer o no. Jo penso que hi ha moltes coses, com us he dit, que tenen marcs normatius posteriors i que s'haurien de negociar. I és més, tant que parlen a vegades els representants sindicals de hi ha una norma que se m'imposa i trenca l'equilibri intern del conveni, no? De les recíproques sessions en la negociació col·lectiva, clar, estem modificant coses de fa 11 anys. Doncs això també trencaria l'equilibri intern per el que fa a l'administració amb la negociació d'un nou conveni, un nou acord de condicions. No? Tampoc es pot al·legar sempre que em perjudica, de no em pot perjudicar perquè l'equilibri intern, jo vaig negociar una cosa i ara ve una llei de l'Estat que em diu que allò que vaig negociar no es pot fer, però l'administració no pot fer-ho, també ho hauria de poder fer perquè és l'altra part, diguem, amb la negociació. No? I hi ha una disposició derogatòria única que és molt divertida perquè es suprimeix la disposició derogatòria única. Dic que jo sàpiga, no sé, l'article 3 del Codi Civil diu que per la derogació de normes posteriors no recobren vigència les que aquesta hagués derogat. Dic, ja em diràs que estàs fent derogant una disposició derogatòria, suprimint una disposició derogatòria. Dic, bueno, segurament aquí quan es havia parlat de la derogació de la reforma laboral, doncs hi havia d'haver-hi mil textos o mil opinions i textos diferents i esborranys i coses perquè si no, no ho entenc. Val? També es modifica, ja com a última cosa, el règim del personal servei dels consorcis, val? Amb aquests afegits, val? Que es deia que excepcionalment
quan no resulti possible comptar amb personal procedent de les administracions participants en el consorci, l'administració que toqui, en aquest cas els ajuntaments, poden autoritzar la contractació directa. Ara és no només quan no es pugui comptar amb personal, sinó que preveu la casuística, el cas específic de si jo, després d'un anunci públic de convocatòria restringit a les administracions consorciades, no sigui possible cobrir aquest lloc. Val? Clar, aquí diu una cosa o l'altra, no les fa acumulatives. Diuen, el que hauria de fer és fer-ho acumulatiu. Perquè dic, jo deixo jo compleixo la primera condició, dic, ja puc contractar personal, ja puc fer-ho, perfecte. No? Clar, quan el que aquí potser s'hauria d'exigir per tenir-ho més reglat és quan jo faci un procediment ordinari. Quan jo faci un procediment ordinari. Per tant, aquí, o quan tras un anunci públic, dic, dic, quan tras un anunci públic vostè no pode cobrir. No? O, si vols, i si tampoc és possible, amb les fórmules extraordinàries. Val? I sempre en els termes previstos en la llei de pressupostos. Val? Que això està bé recordar-ho perquè a vegades hi ha sentències que el que fan és confrontar una norma, diguem, ordinària, en aquest cas una norma administrativa, no és de funció pública, està en una llei que no és de funció pública, però és una norma de funció pública, confrontem la llei de pressupostos, que té un caràcter anual i especial, amb una norma de funció pública general, i aquí hi ha debat. Aquí hi ha debat. Hi ha moltes sentències que diuen és que el que deia de pressupostos, per exemple, amb el tema de poder convocar les places dels interins per fora de la llei de pressupostos, l'article 10 de l'Estatut Bàsic d'Empleat Públic, el Suprem ho va acceptar i després ho va tirar endarrere. Va dir, no, vostè convoca les places d'interins si vol, però amb la taxa de reposició. No? Aquí queda clar que li està dient que la llei de pressupostos va per sobre del règim ordinari per lo que fa a les contractacions i nomenaments fixos. Val? I bueno, fins aquí diguem, hem quadrat el temps, cosa que no passa quasi mai. Si hi ha alguna cosa, alguna qüestió, doncs estaré encantat d'intentar respondre. Gràcies. Avui la Carolina, com sempre, ens posarà al dia dels temes de seguretat social, de la llei de pressupostos, que ja diu, bueno, encara ha d'explotar el tema, però el que sí que ens explicarà doncs, el que ja està aprovat, i normes d'igualtat i de no discriminació, i el tema de la llei trans, no? Que ha sortit també molt a la premsa, més aquestes setmanes, que es va aprovar en el Congrés, amb una abstenció molt significativa que no, era com sorprenent, que abans els deia que les lleis últimament s'aproven d'una manera molt rara, no? Perquè s'aproven o perquè un s'oblida de votar o perquè un ha anat al lavabo o perquè l'altre s'absté i tot i que l'estan negociant, no sé, coses molt rares. Però bueno, sí que s'ha aprovat pel Congrés i per tant hem d'estar al cas perquè està sanat i properament doncs, ja estarà aprovada. No? Per tant, jo no m'allargo més, escoltem la Carolina i després farem el torn de preguntes com abans. Moltes gràcies, Carolina. Bueno, jo no l'he presentat, ja la coneixem. No? La Carolina és catedràtica del dret del treball i de la seguretat social de l'Autònoma. A més, ara és síndica de la facultat. I per tant, si gusta l'Autònoma i té alguna queixa, doncs que sapigueu. Que sapigueu que estareu molt ben atesos. Moltes gràcies, Carolina. Molt bé, vaig cap allà. Bé, bon dia a tots i totes. Feliz año. Gracias por la invitación y la presentación, Eva. Encantada de estar aquí otro año más para presentar pues, las novedades. Esta vez no hay muchas en materia de seguridad social y además las que hay pues, son buenas. Las cosas que hay poca cosa, pero son buenas noticias en sentido favorable la mayoría de los casos. Pero bueno, ya sabéis que se espera pues, una reforma. Es decir, podemos estar contentos el mes, lo que queda del mes de enero y el mes de febrero como mucho. Pero bueno, eso después os lo comento. Y en cuanto al tema de por qué he incluido la Ley de Igualdad y No Discriminación, aparte por la trascendencia social de la materia, es que en los últimos meses, y alguna de ellas ha pasado bastante desapercibida, que ya están aprobadas, se han aprobado dos normas, una en julio, la Ley 15/2022, integral, sobre igualdad de trato y no discriminación, que evidentemente afecta también a administraciones públicas y que sobre todo impone bastantes obligaciones a las administraciones públicas, a todas. Ha pasado muy desapercibida esta ley, aunque es una ley que se venía fraguando, elaborando desde el año 2014, luego con parones y luego acabado finalmente aprobándose.
pero ha pasado bastante, probablemente por la fecha o porque era una ley que ya, como ya se venía hablando tanto, al final ya crees que se ha aprobado, que está, pero tiene alguna cuestión muy trascendente. Y después la ley, de ahora conocida coloquialmente, de solo el sí es sí, que también tiene alguna cuestión, modificaciones en el EBEP y alguna cuestión que también veremos, también en materia de seguridad social y modificaciones en el Estatuto de los Trabajadores. Y luego el proyecto de ley trans, que, como decía Eva hace nada, pues está ya aprobada por el Congreso y se espera que se apruebe en febrero en el Senado, que ya pase con el texto que os voy a ir, que tenéis la documentación que os voy a ir comentando, es un texto casi definitivo, porque ya tiene todas las enmiendas, en el Senado no se espera que haya ningún tipo de cambio y estaría en el Boletín Oficial del Estado, parece, en el mes de febrero, porque parece que no hay, bueno, de hecho no se han convocado sesiones extraordinarias en los próximos días en el Senado y, por tanto, en el mes de febrero se espera su aprobación. La aprobación de esta ley. Y luego no haré referencia, que antes me lo comentaban, pero no haré referencia a la ley de familias, que se viene hablando tanto, también sabéis que ha aparecido mucho en la prensa, que habrá permisos retribuidos, no retribuidos, que habrá más tiempo en el ámbito de maternidad. No voy a hacer referencia a ella, aunque ha aparecido mucho en la prensa, porque no se ha aprobado a día de hoy, salvo en el primer nivel, pero no es ley, no sabéis que no se ha aprobado, y que por los plazos con los que se está hablando, es incluso difícil que se llegue a aprobar durante 2023, antes, por tanto, de las elecciones generales. Por tanto, no voy a hacer referencia a esos permisos, aunque ha aparecido ya en la prensa y habrá gente que piense que ya mañana os puede reclamar algo, esa ley no está. Y, por tanto, es un proyecto que puede cambiar, como sabéis, muchísimo y que cuando se apruebe pues habrá que comentarlo. Yo creo que ahí, bueno, se ha ido ya hablando para que se vaya hablando de temas, pero no están en el BOE ni están previos, en los próximos meses tampoco van a estar en el BOE porque no hay tiempo material de tramitación. Y sabéis que hay muchas leyes ahora en tramitación, que algunas sí, esta yo creo que no llega, o si llega, llega en el último momento antes de. Por lo tanto, no voy a hablar de esos nuevos permisos, de esos nuevos avances en el tema de familias. Bien, en primer lugar, vamos a empezar por los temas de seguridad social propiamente, que son los temas que ya están aprobados y que, por tanto, desde 1 de enero ya tienen aplicación práctica. En primer lugar, lo primero que voy a recordaros son cuestiones que estaban previstas en normas anteriores, pero que entran en vigor justo el 1 de enero del 2023. Es decir, ya estaban aprobadas. En el tema de materia jubilación, que es un tema que nos preocupa, pues aquí sabéis que en el año 2013 entra en vigor un régimen transitorio que va cambiando año a año, que acabará el 1 de enero del año 2027, que va variando el tiempo que se nos exigen para poder jubilarnos con 65 años. A partir del 1 de enero de 2023 y durante todo este año, pues podrán jubilarse a los 65 años quien tenga cotizados 37 años y 9 meses o más, que son bastantes años, y si tiene menos, pues tendrá que esperar a los 66 años y 4 meses. Si ya estamos ahí más cerca del horizonte final, que sabéis que son los 67 años el 1 de enero del año 2027. Por tanto, estamos en esa franja. Y luego recordad también que el modelo que se persigue con esta reforma, que también será el 1 de enero del 2027, el que sería el empleado tipo en el que se focaliza la figura de la jubilación, es quien tenga cotizados 38 años y 6 meses o más a la Seguridad Social. Es decir, ese es el fin, ¿no?, en el año 2027. Este año, quien tenga pues esos 37 años y 9 meses o más, podrá jubilarse con 65 años y con el porcentaje correspondiente, normalmente, si tiene bien, con toda esa cotización, será el 100% de la base reguladora. Aquí, justo hoy, aparece en la prensa, cuando venía lo oía, aparece que Macron en Francia está planteando una reforma que se espera que vaya a ser muy contestada, de hecho ya lo intentó previamente a la pandemia y fue muy contestada, que va a establecer la edad de jubilación a los 64 años en Francia. Y quien, siempre que tengas 43 años o más, cuidado, ahora está en 62, ahora está en 62, pero pasaría a 64 años, siempre para poder cobrar el 100%, 43 años o más de cotización.
Os lo digo porque cuando nosotros estamos todavía en 37, aún no hemos llegado a 37, pero en Francia se van a exigir 43 años para poder cobrar el 100%. Por tanto, aquí igual. Y luego, quien no lo tenga, la idea es, que, de forma transitoria, obviamente, establecer la edad de 67 años. Pero está ahí al lado y las condiciones y va a dar lugar a, una contestación importante, pero justo aparece hoy en la prensa. Y uno de los argumentos que utilizan en Francia es que otros países han incrementado la edad, y entre ellos no solo nosotros, sino también Italia, Portugal, lo ha hecho, Grecia, lo ha hecho en los últimos años. En segundo lugar, ¿qué ocurre con la base reguladora de la pensión de jubilación? Pues sigue igual que el año pasado, es decir, desde el 1 de enero del 2022 y también ahora, evidentemente, se calcula la pensión de jubilación teniendo en cuenta los últimos 25 años cotizados a la Seguridad Social. Bases de cotización, 300 meses, contingencias comunes, últimos, bueno, al mes previo, pero de contingencias comunes, 300 meses hacia atrás, y dividido entre 350, 25 años. Aquí es donde aquí os pongo pendiente reforma enero-febrero, va a ser probablemente, os decía, febrero del 2023. ¿Se va a aprobar la ampliación del periodo de base reguladora? Sin duda. Es decir, está seguro, bueno, ojalá me equivocase, pero bueno, está claro por un motivo evidente. ¿Por qué se quiere modificar o por qué vamos a modificar y se va a aplicar de forma progresiva ese cambio de los 25 que tenemos desde hace muy poco a los 28 últimos, que es el cambio? El motivo no es que sea mejor o peor o porque sea el momento, sino porque lo exige la Unión Europea. Para poder recibir fondos de la Unión Europea durante este año, además miles de millones de euros, el requisito, entre otros, pero un requisito esencial, es precisamente ampliar el número de años que se tienen en cuenta para calcular la base reguladora de la pensión de jubilación. Por tanto, con ese argumento de fondo, que es recibir fondos Next Generation, pues evidentemente se va a modificar. Es una deuda con la Unión Europea. La última propuesta, y que parece que va por buen camino, es pues eso, los últimos 30 años hacia atrás y se descartarán los 2 años peores de cotización de esa persona que acceda a la pensión de jubilación. Normalmente, en el sector público, lo que va a ser o en el gran caso, en gran mayoría de los casos del sector público, lo que va a pasar es que se va a descartar justo los 2 primeros años, que éramos cuando entramos, éramos más jóvenes, estábamos de prácticas, de becarios, ¿no? Porque era cuando cobrábamos menos. No vamos a descartar los 2 últimos donde se supone que son los mejores, ¿no? Pero eso no pasará necesariamente en el sector privado, porque en el sector privado puede ser que justo pues pierda el empleo y los peores sean los últimos y, por tanto, quiera descartar alguno de los últimos. Con esta reforma, uno de los sectores más afectados es el sector público, porque se supone que con todo lo que supone ser interino durante mucho tiempo, el proceso que tenéis ahora y demás, pero es un empleo estable a lo largo, es a largo plazo. Por tanto, tenemos una carrera de cotización estable. Por tanto, perdemos siempre con la aplicación de más años en el cálculo de la base reguladora. Si os recordáis, uno de los argumentos que utiliza el ministerio, el ministro en concreto, el ministro Escrivá, es decir, no es que este sistema favorecerá a algunos colectivos. Es cierto, algunos colectivos en el sector privado, que es la pérdida del empleo al final de su carrera, antes de la edad de jubilación, pasar a cotizar por menos y, por tanto, cualquier ampliación de la base reguladora les beneficia. Esto ya estaba previsto en la ley 27/2011, para estos colectivos. Pero claro, dice, ¿y es verdad esto? Sí, es cierto, beneficiará a ese colectivo. Que puede ser, decían, hasta 1/3, me parece quizás demasiado cálculo, demasiado volumen de gente, pero va a perjudicar al resto y particularmente al sector público por la estabilidad en el empleo, y no solo, pero bueno, en el sector público seguro. Pues tanto vamos a ese modelo. Se va a aplicar, es decir, por tanto, 30 años, luego quitamos 2, dividimos entre 28, evidentemente, porque si no nos estaríamos engañando ya del todo. Supondrá una pérdida de pensión, porque es así, es una pérdida de pensión, entre un 6, un 5, no acaban de definirlo, para todos los pensionistas futuros. Y parece que, pero es otro elemento que habrá que ver en el texto final, es que no entrará en vigor justo de forma inmediata, sino que dejarán esto como un plazo de 1 año igual, 2 años, para ver que nos acostumbremos
y luego, y tampoco va a ser de golpe, sino un año, serán pues 26 años, luego 27 años y luego 28 años. ¿Se quedará en 28 años en el futuro? Yo creo que no. Creo que seguiremos avanzando, pero bueno, de momento pues asumamos que vamos a 30 años y por las caras que veo aquí pues nos va a afectar a todos en la aplicación futura en nuestra pensión de jubilación. Por tanto, es un elemento que tenemos que tener presente. A ver, que salga ya el texto final. Ahora están, sabéis otra vez, las negociaciones han sido complicadas porque los agentes sociales no... ayer salía en la prensa que UGT bueno, puede acercarse a pactar siempre que se reduzca el periodo mínimo de cotización para acceder a la pensión de jubilación de 15 años a 12 años para facilitar el acceso y se quite el requisito de los 2 años cotizados en los últimos 15 años. Es decir, vale, pues acepto que vamos a cobrar menos, en la gran mayoría de los casos, pero bueno, facilito que entre más gente a la pensión de jubilación. Es ese, ¿no?, intentar para conseguir un acuerdo. Esa noticia de prensa que podemos pensar luego de la prensa, si lo recoge el todo bien o no, parecía que Comisiones estaba, eso lo tendrán que decir los que estén en la mesa de negociación, es posible que exista un acuerdo, pero el efecto es negativo para los futuros pensionistas de Seguridad Social, salvo un colectivo, este que os comento, que, bueno, que ha perdido en los últimos años su empleo. También lo que se podía hacer si queremos proteger a ese colectivo, que tiene toda la lógica, es establecer una regla especial para ellos y no afectar al colectivo global, pero en el fondo ahorramos dinero y la Unión Europea lo que persigue con esto es mayor sostenibilidad, garantizar más la sostenibilidad de nuestro sistema de seguridad social. Y luego, en cuanto al porcentaje aplicable a la base reguladora, pues cambia ahora el 1 de enero del 2023. La disposición transitoria novena de la Ley General de la Seguridad Social, por cada mes que se aplicará, por tanto se aplica ya a partir de 1 de enero, pues por cada mes adicional de cotización entre los meses 1 y 49 se aplica el 0,21 y por los 209 meses siguientes el 0,19 y con el límite máximo del 100%, como bien sabéis. ¿Por qué este cambio? Este es el último cambio. Aquí ha habido 3 fases, a diferencia de otras materias que ha ido año a año, aquí ha habido 3 momentos. ¿Por qué este cambio? Pues porque en el fondo, desde 2013 hasta 2027, que será el momento en el que ya acabe la transitoriedad, pues pasaremos de exigir 35 años para poder cobrar el 100% de la pensión a exigir 37 años o más para cobrar el 100% de la pensión. Es decir, se incrementan 2 años, poquito a poco, para poder cobrar el 100%. Es otro de los efectos, en este caso, de la Ley 27/2011, la última gran reforma en materia de seguridad social. Luego, también norma anterior que entra en vigor, pues la cotización por el MEI. Ya sabéis que desde 1 de enero del 2023 se cotiza por MEI. El MEI, sabéis que es el mecanismo de equilibrio intergeneracional, que es una cotización adicional del 0,6% que se suma a las cotizaciones que ya se hacían, con la finalidad concreta de nutrir el fondo de reserva de la Seguridad Social. Ese dinero no se puede dedicar a nada más. Es decir, esas cotizaciones adicionales que la administración pagará el 0,5% por cualquiera de sus empleados, funcionarios, personal laboral, cualquiera, y el 0,1% pues los empleados. Y la finalidad de esa cotización, mes a mes, es una cotización nueva, añadida, pero funciona igual, se destinará pues a pagar las futuras pensiones de jubilación de la generación o del colectivo Baby Boom, ¿no?, que empezará a jubilarse en los próximos años y que, como somos tantos, pues suponemos un coste elevadísimo para el sistema de seguridad social y el objetivo es ir haciendo hucha, ¿no?, para pagar esas pensiones a partir de 2030 hasta 2050, más o menos es el margen de tiempo que se contempla, porque se teme que se hunda el sistema de seguridad social. Obviamente, esto ha pasado en otros países, no es que aquí solo nos hagamos mayores los baby booms de aquí. ¿En otros países ha hundido el sistema de seguridad social? No. ¿Han salido adelante después de un proceso de este estilo? Sí. Y aquí, bueno, llevamos años hablando de que la generación baby boom iba a ser un desastre para el sistema de seguridad social. Un poco, pues igual no tanto. Aquí lo que exige la Unión Europea, y que seguramente también se apruebe en febrero, es que esta cotización adicional, en principio, estaba prevista hasta diciembre del año 2032.
lo que exige la Unión Europea, y aquí ya el ministro hace unos días dijo que lo veía factible, es que se amplíe hasta el año 2050. Por tanto, esta cotización se queda ahí. Yo creo que nos jubilaremos todos y la cotización del MEI pues seguirá ahí. No es mucho. La patronal no estaba de acuerdo en cuanto que supone pues un incremento de costes laborales, pero si pensamos en su lógica, me parece pues una medida acertada, porque se añaden ingresos para hacer frente a las pensiones de jubilación. Sabéis que cuando hay más gasto en seguridad social en prestaciones, solo hay dos alternativas. O conseguimos más ingresos, que es esta medida, o recortamos pensiones, porque los números, como bien sabéis, tienen que cuadrar. Pues al menos esta vez, aunque se nos recorta también pensiones cuando se apruebe esa reforma, pero al menos se buscan más ingresos. Y es pocas veces se ha hecho por esta vía, ¿no? Por lo cual, a mí me parece una buena medida, porque si no, a ver, ¿necesitamos más ingresos? Pues los buscamos, los aportamos entre todos y... porque más de 11 millones de pensionistas, es decir, hay que buscar, y más en el futuro, hay que buscar alternativas. Es decir, aquí no hay más opciones. Entrando ya en la ley de presupuestos, en lo que dice la ley de presupuestos, ¿no? En materia de social, dice muy poco, a espera de lo que ya os he comentado, reforma de febrero, enero, finales de enero, febrero más bien, 2023. Y aparte del tema de jubilación, sabéis que el otro tema de esa reforma es el tema de las bases máximas de cotización. La idea es seguir ampliándolas, fijar unas reglas de ampliación de esas bases máximas de cotización para conseguir nuevamente más ingresos con los que hacer frente a los gastos del sistema de seguridad social. La patronal no está de acuerdo porque supone incremento de costes laborales. Y el problema también aquí es acabar, aunque este incremento lo habéis visto en la prensa, se plantea a 30 años vista, con lo cual de aquí a 30 años pues veremos qué ocurre. Y luego el problema o la cuestión es equilibrar el incremento de las bases de cotización con el importe de la pensión que voy a cobrar al final. Es decir, porque si yo cotizo más, incremento las bases máximas de cotización, que tiene lógica desde una perspectiva de solidaridad, pero luego la pensión no me crece de forma equivalente, o no equivalente porque nunca lo ha hecho, sino de forma, digamos, que pueda entenderse, pues hay un problema de solidaridad interna dentro del colectivo. Por tanto, es un elemento que hay que barajar, ¿no? También el ministro ha dicho que irá incrementándose también la pensión, pero es un tema complejo. Y también, no lo he incluido porque no os afecta directamente, pero también entra en vigor el 1 de enero del 2023, porque afecta al sistema de seguridad social, es la nueva cotización de los trabajadores autónomos, que sabéis que pasan a cotizar en base a ingresos reales. ¿Por qué ahora se modifica la cotización de ingresos de los autónomos? Por lo mismo, la Unión Europea no entiende que tengamos un sistema en el que los trabajadores autónomos puedan elegir por cuánto cotizan. Y además, como sabéis, el 95% elegía la base mínima de cotización. Al final se jubilaba y cobraba la pensión mínima. Y muchos, un 40%, con complementos a mínimos pagados por presupuestos generales del Estado. Es decir, eso pues la Unión Europea lo valoró como que no tenía ningún sentido, solo lo teníamos aquí y en Portugal, y lo modifica a efectos de ingresos reales. Y la razón de, insisto en el que la idea de reforma del sistema de autónomos es conseguir más ingresos y que aporten de forma equilibrada a como lo hacen ya los trabajadores por cuenta ajena, funcionarios, personal laboral, que cotizamos, como bien sabéis, sobre lo que cobramos, no sobre lo que decimos que cobramos. Si nos dejaran elegir, pues seguramente pues si hubiéramos hecho igual que los autónomos, la base mínima y ala, que se espabile cada cual. Pero la reforma de autónomos también viene en intentar que la sostenibilidad del sistema de pensiones sea mayor, para que aporten más antes de recibir. Como os decía, en la ley de presupuestos, pocos cambios. El artículo 12, pues aquí lo recojo porque, bueno, la renovación del Pacto de Toledo en 2020, que ya luego se recogió en la ley de presupuestos del año pasado y este año también, y en la que viene hará lo mismo, se determinan las partidas que se financian no en base a cotizaciones, sino en base a presupuestos generales del Estado. La prestación de nacimiento y cuidado de menor, que conocéis directamente, se financia a cargo de presupuestos generales, no en base a cotizaciones. Reducciones de cotización, que 1.000 millones en reducciones de cotizaciones a la Seguridad Social, 1.800, se financia a presupuestos generales del Estado. Las integraciones de lagunas, la jubilación anticipada, pensiones en favor de familiares, es decir, todas estas partidas
las financia ahora presupuestos generales del Estado, porque son partidas que se entiende que no tienen un carácter contributivo, sino que tienen un carácter más bien asistencial social. Os pongo también este, porque si vemos este artículo en concreto, si vemos a veces las noticias de la prensa, aparece, ha transferido el Tesoro, ha prestado al sistema de seguridad social 3.000 millones. No es cierto, lo que hace es transferir, porque tiene que financiar según la ley, esa partida en concreto. Pero la prensa parece que ya no hay dinero y que el Estado está enviando dinero a la seguridad social. Por eso, un poco, el que lo tengamos en cuenta. Otro artículo a recordar en la Ley de Presupuestos en Seguridad Social, el artículo 19, los gastos, la definición de gastos de acción social, que conocéis perfectamente, nos los define como beneficios, complementos o mejoras distintos a las contraprestaciones por el trabajo realizado, cuya finalidad es satisfacer determinadas necesidades, consecuencia de circunstancias personales del citado personal al servicio del sector público. Lo pongo porque contrasta totalmente, como bien sabéis, con la jurisprudencia de contenciosa administrativa que dice que nada de beneficios sociales para los funcionarios públicos, ¿no? Es decir, aquí hay pues una... Yo en el tema, que alguna vez ya he comentado, en el tema de acción social, beneficios sociales, como los queramos llamar, mejoras voluntarias, mejoras sociales, lo mejor sería que se regulase de una vez, igual que se hizo con incapacidad temporal y se aclarase qué se puede pagar, qué no se puede pagar y que se definiese bien la acción social o como queramos llamarla en el sector público. No hay idea de hacerlo. Aquí solo recordaros que la última sentencia que yo he visto en el tema de premio de jubilación de funcionarios públicos, vuelven a ser los policías locales sino, o bomberos, siempre son uno de los dos, creo que esta vez policías locales, es de 16 de noviembre del 2022, supremo, y sigue diciendo lo mismo, nada de premios de jubilación para funcionarios públicos y esa doctrina se va a mantener en el tiempo. Luego, lo que sí dice es que en el sector público se pueden realizar aportaciones a planes de pensiones de empleo o contratos de seguro colectivos. Esto lo viene diciendo la Ley de Presupuestos, como sabéis, desde hace años. Pues vuelvo a decirlo, perfectamente legal que se hagan aportaciones, que existan planes de pensiones en la Administración. Y además, totalmente recomendable, porque teniendo en cuenta la evolución que se va a dar en el futuro, pues mira, tenemos un complemento que sea un plan de pensiones. No los defiendo, pero bueno, visto lo que a dónde vamos, pues está bien que el ayuntamiento, que la administración haga aportaciones a los planes de pensiones, porque van a ser un complemento en el futuro. Y antes de que se me olvide, porque antes no lo he comentado, como excepción, pero da cierta, bueno, según como le vamos, da cierta como satisfacción, sabéis que se ha permitido que los médicos de atención primaria puedan jubilarse, pasar a cobrar parte de la pensión y seguir trabajando. Por una parte es una pena, me refiero el que no haya recambios personales o recursos humanos, más que recambios, perdón, pues recursos humanos, rejuvenecimiento de la plantilla, que es lo más correcto técnicamente, ¿no? Como para animar a... Qué genial si quieren quedarse, porque es una persona con mucha experiencia y que puede continuar, que antes no podía. Y luego cierta satisfacción porque por primera vez se permite la figura de la jubilación activa en el sector público. Hasta ahora eso era posible en el sector privado, pero no en el sector público. Se ha permitido porque han visto que no hay, que se les está hundiendo el sistema. Pero bueno, a ver si se expande a otros campos, no porque quiera que sigáis trabajando más allá de, sino por si acaso cobramos poco cuando lleguemos a la edad de jubilación, tengamos esa vía y no tengamos que hacernos autónomos con 65 años para complementar la pensión de jubilación. La revalorización de pensiones, otro contenido clásico de la Ley de Presupuestos. Pues voy directamente, esa es la norma, a las cantidades que ya han salido en prensa, el 8,5% de revalorización a las pensiones contributivas en general. En el caso de una pensión de jubilación, un incremento de 1.500 euros al año. Y las pensiones no contributivas y el ingreso mínimo vital, un 15%. Y la razón es evidente, la evolución de la inflación, que todavía dicen que este año menos, pero habrá que verlo. Esperemos que sí. 11,8 millones de pensionistas van a... Bueno, ya tienen este incremento en un 15 o un 8,5%. Fijaros, 11 millones, casi 12, 11,8 millones de pensionistas a cargo del sistema de seguridad social.
incluido el ingreso mínimo vital, subsidios, prestaciones por hijo a cargo, por discapacidad, etcétera. La noticia, esto lo he recogido en una noticia, espero que los números, uno de cada cuatro ciudadanos del país, ¿no? Con lo cual es bastante también para reflexionar. El coste de esta medida de revalorización, 13.700 millones de euros, según el Banco de España, que es un poquito como negativo, siempre en temas laborales y de seguridad social, 15.300 millones de euros. ¿Parece mucho dinero? Sí. Aquí el debate que ya siempre se reproduce, de bueno, es mucho dinero, no hay que hacerlo. Pero entonces, con la inflación que llevamos acumulada y que pueda incrementarse, y una pensión media de 1.000 euros o 1.100 euros, ¿qué hacemos con los mayores y con los pensionistas en general? Y más si viven en Barcelona. Pues siempre es como un debate que no te lleva a, si no les incrementamos las pensiones, pues tendremos que darles asistencia social en muchos casos, o en bastantes, o se empobrecerán. Es decir, pero en todo caso a mí el coste no me preocupa, pero es que alternativa tampoco hay mucha. No estamos en pensiones de 2.800 euros como media. Pues esos son los incrementos. Pensión máxima, pues se sitúa en 3.058 euros con 81 céntimos, es un incremento de 240 euros respecto a 2022. Esa es la pensión máxima, no solo de jubilación, sino pensión máxima del sistema de seguridad social para el 2023. Y siempre pongo el SOBI, ¿no? Porque todavía hay pensionistas del SOBI, sabéis que es el anterior al sistema de seguridad social, principalmente mujeres, van a cobrar la escalofriante cifra de 6.470 euros al año. Lo pongo porque me parece increíble que puedan todavía, mujeres en cuanto que principalmente es viudedad, por razones estadísticas, no por otro posible motivo. Luego se ha modificado, no voy a entrar en ello porque no es mi especialidad y seguro que lo habéis visto en prensa, se ha mejorado la deducción fiscal por maternidad. También se ha ampliado la posibilidad de los padres en caso de fallecimiento de la madre, se ha ampliado el ámbito subjetivo de la deducción fiscal por maternidad, artículo 64. De la ley. Y luego, en cuanto a temas de cotización, pues bueno, el tope máximo, 4.495, el tope mínimo, como siempre, salario mínimo interprofesional incrementado en un sexto. El salario mínimo, salvo que se me haya escapado o haya salido, todavía está en fase de a ver si acabamos de, porque no fijamos, no tenemos todavía claro el importe. Último, bases mínimas de cotización, por eso aquí se utiliza, pues no se pone una cantidad en concreto hasta que no se resuelva. También os pongo siempre los tipos de cotización, porque la norma dice, aunque siempre son los mismos, dice que se puede variar cada año. Por eso no podemos confiarnos en tipos de cotización, aunque llevamos muchos años con los mismos, porque la Ley General de la Seguridad Social dice que se incorporarán cada año en la Ley de Presupuestos. Este año pues son los mismos y contingencias comunes no ha cambiado, contingencia accidente de trabajo y cotización por desempleo sigue la misma lógica de fomentar el empleo estable más que el empleo de duración determinada, aunque se ha reducido mucho, como sabéis, después de la reforma laboral de 2021. Cotización Fogasa sigue el 20%, formación profesional 0,70%, cotización en el caso de los contratos formativos. Y luego en el tema que sí que os afecta, aunque ya lo conocéis, el tema de la cotización para los policías locales con su régimen especial de jubilación, se sitúa en el 10,60, que si no me falla la memoria es el mismo desde hace ya algún tiempo, tanto para los Mossos de Escuadra como para policías locales, bomberos, Policía Foral de Navarra y la Ertzaina. Es decir, son esos colectivos los que están en este sistema particular y favorable. Y la cotización del MEI vuelve a recogerse en esta norma, en este apartado de la Ley de Presupuestos Generales del Estado, 0,6%, y hay que cotizar mientras está en alta, y también durante las situaciones asimiladas al alta, evidentemente. Es decir, el mismo trato que el resto de cotizaciones que se ingresan por los empleados de vuestra organización. Vuelve a salir la idea de si hay algún empleado, que no sé si habrá, digo yo, porque sigue cada ley de presupuestos diciendo que se viese afectado por la reducción del Real Decreto Ley 8/2010, el importe de su retribución, y pues se tendrá en cuenta la de diciembre de ese año para evitar que su pensión futura se vea afectada, salvo que ahora cobre más, pero sigue recogiéndose esta norma. Otra cuestión clásica desde el 2016 que se recoge en la Ley de Presupuestos
es el tema de la reducción, el complemento para la reducción de la brecha de género. ¿Cuál es el importe? Sabéis que este complemento afecta a la incapacidad permanente, a la jubilación y a la pensión de viudedad. En principio, es el artículo 60 de la Ley General de la Seguridad Social, las beneficiarias, las mujeres, y en determinados casos, los padres. Es decir, es por los hombres, es por tener hijos, nos compensan por tener hijos. La cuantía cambia cada año. Este año, por cada hijo, dan 30,38 euros al mes, eso sí, por cada hijo. Y cuentan, ya os lo he, por si alguien se jubila este año o alguien os lo pregunta, todos los hijos que cumplan los requisitos del Código Civil, es decir, no hace falta que estén vivos. Basta con que se considere persona a los efectos, creo que, bueno, no os digo el artículo porque del Código Civil. No hace falta que estén vivos, no hace falta que estén de acuerdo o no, cuentan. Y a partir del cuarto, se cobra hasta el cuarto, es decir, son 30 por 38 hasta por 4. Si ya tenéis un quinto hijo, un sexto hijo, un séptimo hijo, no cuenta. Es decir, si lo hacéis como inversión, tenedlo en cuenta. Porque os lo digo así un poco en broma, porque les parecía, hubo detractores de la norma, porque les parecía incluso mucho que llegara hasta 4. Diré que dices, oiga, que son 30 euros. Pero bueno, un poco así en broma. No, pero es cierto, el quinto ya no sirve. No, ya cuenta por el cuarto. Y hay jurisprudencia sobre este complemento, ¿eh? Algo que parece que, bueno, pero hay jurisprudencia. Y ya se ha presentado se ha acudido más bien, porque se acude últimamente mucho al Tribunal de Justicia de la Unión Europea diciendo que es discriminatorio para los hombres. Es decir, para que interprete si esta nueva redacción del artículo 60 de la Ley General de la Seguridad Social discrimina a los hombres. Yo creo que el año que viene o así tendremos la sentencia y volverá a modificarse este complemento, en mi opinión. Otra cuestión, el IPREM, bueno, 20 euros diarios. Sabéis que hay prestaciones de la Seguridad Social que utilizan como referencia el IPREM. Pues 20 euros diarios, 600 euros mensuales, se ha incrementado en los últimos tiempos, claramente, si os acordáis un poco hacia atrás, de los 400 y pico, ahora estamos en 600 euros. Y luego hay modificaciones del EBE, también en la Ley de Presupuestos Generales del Estado, sobre todo una. Bueno, sabéis que, seguro que os lo ha comentado Cristian, que se ha suprimido el 32.2 y el 38.10 del EBE, que no son temas de seguridad social, y tampoco el siguiente, pero sí que quería comentaros lo que es la disposición adicional séptima del Estatuto Básico del Empleado Público, que sabéis que hace ya tiempo obliga a todas las administraciones públicas a tener planes de igualdad. Pues se ha modificado, en lo que aparece en negrita es lo que se ha modificado, por tanto no es una norma nueva, se ha modificado. Y lo que dice es que las administraciones públicas, fijaros que no ponen ningún límite de plantilla. Todas las administraciones públicas del país están obligadas a respetar la igualdad de trato y de oportunidades, obviamente, y con esta finalidad deben adoptar medidas dirigidas a evitar cualquier tipo de discriminación laboral entre mujeres y hombres. Sin perjuicio de lo anterior, las administraciones públicas, todas, en general, insisto, porque a veces tenemos la idea, si no tengo 250 o 50 ahora, hacemos la adecuación de la normativa de igualdad del sector privado. No, aquí son todas. Pues al inicio, aprobarán, obligatorio, al inicio de cada legislatura, un plan para la igualdad entre mujeres y hombres para sus respectivos ámbitos. A desarrollar en el convenio colectivo o acuerdo de condiciones de trabajo del personal funcionario que sea aplicable en los términos previstos en el mismo. Y eso es obligatorio. Bueno, es obligatorio desde 2007, pero ahora lo vuelven a insistir en ello. Quiere decir, y antes lo comentaba con Eva, que cada inicio de legislatura o de mandato o como hay que hacer un nuevo plan de igualdad. No, lo recomendable, no y sí, lo recomendable es hacer el primer plan, sí, que seguro que ya lo tenéis, pero si no lo tuvierais o si lo vais a reformar, hacer un plan muy bien hecho, el primero. Y luego, el siguiente es una renovación, es una mejora. Hemos visto que hay que la medida tal, del eje tal, porque se utilizan ejes, medidas, etcétera. Además, el diagnóstico hay que negociarlo, todo.
no funciona, o vamos a añadir otra medida, o nos han dicho que aquí no sé qué. La siguiente, yo siempre lo planteo como una renovación del documento previo que ya tengo y de actualizo el diagnóstico, pero siempre como actualización, renovación, no que cada inicio de legislatura o de mandato, como queramos llamarlo, tengáis que sentaros de cero y volver a... No, es ir renovando, ir renovando. El plan dice, lo nuevo también, esto es nuevo, establecerá los objetivos a alcanzar, que es lógico, en materia de promoción de igualdad de trato y oportunidades en el empleo público, así como las estrategias o medidas a adoptar para su consecución. Lógico, primero veo cuál es la situación, veo luego las medidas que voy a poner en marcha, medidas que tienen que ser consecuentes, adecuadas, también en tiempo. No podéis poner que la medida de promoción de más mujeres será en el año 2035, porque evidentemente no tiene sentido, pero alguno lo ha hecho en el sector privado. Y luego será objeto de negociación, como sabéis, el plan, y en su caso acuerdo con la representación legal de los empleados públicos en la forma que determina la legislación sobre negociación colectiva en la administración pública. Y su cumplimiento será evaluado con carácter anual. Por tanto, cada año una evaluación de o un seguimiento, más que una evaluación global, seguimiento de las medidas que se han puesto en marcha, qué resultado han tenido, las que no se han puesto en marcha, con carácter anual. Y negociación igual que si estuviéramos negociando, y lo sabéis perfectamente y mejor que yo, en el ámbito de cualquier otra materia. Por tanto, es negociación colectiva, el objetivo de este plan o el contenido de este plan es objeto de negociación colectiva. Dice, en su caso, acuerdo. Es totalmente recomendable llegar a un acuerdo, eso es lo habitual, con la parte de la representación del personal. Evidentemente es lo mejor llegar a un acuerdo. Pero si me plantearais, bueno, y no quieren llegar a un acuerdo porque no quieren, porque a veces, no quiere decir que siempre sea habitual porque de todo hay, pero se utiliza la negociación del plan de igualdad también para presionar en otros temas. Bueno, ya sabéis, a veces la lógica, o al revés, ¿no? Si no nos ponemos de acuerdo, ¿quiere decir que no tengo plan de igualdad, no tengo que cumplir esta norma? Evidentemente no. El plan de igualdad lo debéis tener igualmente. Porque a veces, en su caso, acuerdo, dices, no, me planteaban, ¿y es necesario? Pues sí, siempre un plan de igualdad, con acuerdo o sin acuerdo. Y en el plazo de 3 meses, que yo creo que es muy optimista, se creará un registro de planes de igualdad adscrito al Departamento con competencias en materia de función pública, al que se deben remitir por todas las administraciones públicas los planes de igualdad y también los protocolos que permiten proteger a las víctimas de acoso sexual y por razón de sexo. Segundo documento que sabéis que también es obligatorio. Por tanto, cuando ese registro, igual en 3 meses, ojalá, pero en 4 o 5 meses se crea, tenéis que enviar vuestro plan de igualdad para su registro y también el protocolo de prevención e intervención en temas de acoso sexual y acoso por razón de sexo. ¿Vale? Y por último, Ley de Presupuestos Generales del Estado. La última cuestión que recoge, pues, es el tema de modificaciones de la ley general, ¿no? Siempre hay alguna en la ley de presupuestos, pero son temas, salvo la última, que no tienen relevancia en la gestión de personal. Reforma en tema de reservas de las mutuas colaboradoras de la Seguridad Social. Sabéis que se nutren en base a cotizaciones de la Seguridad Social y, por tanto, cuando les sobran de los gastos que tienen, tienen que constituir reservas, se modifica el contenido de esas reservas. En materia de qué hacer con los excedentes de las mutuas colaboradoras con la Seguridad Social, se modifica un artículo sobre patrimonio de la Seguridad Social, sobre el patrimonio, su custodia, sobre la cesión de inmuebles que tenga la Seguridad Social y que decide la Tesorería General, sobre recursos de financiación, pero son temas que no, sobre dotación del Fondo de Reserva de la Seguridad Social, pero el único relevante, es decir, a efectos que es el último, se ha modificado el artículo 270.2 de la Ley General de la Seguridad Social. Se incrementa el importe de la prestación por desempleo contributiva. Hasta 1 de enero del 2023 se cobraba en los primeros 180 días 70% de la base reguladora de los últimos 6 meses. Y luego se pasaba, a partir del 181, se pasaba a cobrar el 50% de la base reguladora. Pues ahora se pasa a cobrar el 60% de la base reguladora, que era lo que había antes de una reforma que se hizo ya hace algunos años. Por tanto, del 50 pasarán a cobrar el 60, cobrarán más a partir del día 181 en el marco de la prestación por desempleo contributiva. Por tanto, es una mejora.
y además se aplica también a los que estén ya cobrando la prestación por desempleo, no solo a los nuevos reconocimientos, sino también a las personas desempleadas que están ahora ya más allá del día 181. Pasan a cobrar pues un 10% más y volvemos atrás, insisto, porque esto era lo que había antes de un recorte en el año 2012, en sentido contrario. Pronto, ley de presupuestos, ya está. Luego ha aparecido también en la prensa que se modifica el tema de entrega de partes de baja, en esa lógica de ser como más eficaces, más eficientes y utilizar pues más los medios informáticos y no hacer que el empleado o empleada tenga que ir a llevar el parte de baja, entregarlo, que a veces no lo sabía o que no llega o se lo doy a alguien, toda esa polémica o problemática, más bien, que conocéis perfectamente. Aquí lo que se hace es modificar con el Real Decreto 1060-2022, de 27 de diciembre, que también ha aparecido en la prensa, se modifica el Real Decreto 625-2014, de 18 de julio, que es el que la última norma que de forma importante afectó a la gestión y control de la IT. Modifica el artículo 2.3, eso dice la norma, pero veis, no hay nada, ahí lo que está normal, no en negrita, está igual que antes. Por tanto, esta diapositiva es lo mismo que teníamos. El único cambio que se da en este artículo 2.3 sobre partes de baja y de confirmación de la baja, que es, sabéis que es el facultativo, el Servicio Público de Salud, quien lo da en función del tiempo que calcula que puede durar, ¿no? En menos de 5 días, entre 5 y 30, que se modificó 31 y 60 días, 61 o más, esto está todo igual que antes, no ha cambiado nada. Lo que cambia es este último párrafo que se añade y dice que en cualquiera de esas situaciones, menos de 5 hasta más de 61, incluso, bueno, 61 o más, el facultativo del Servicio Público de Salud de la mutua colaboradora, de la empresa o de la mutua, puede fijar la correspondiente revisión médica en un periodo inferior al indicado en cada caso. Es decir, que puede hacerlo antes. El facultativo puede marcar la revisión, determinar la revisión antes de los plazos que fija la propia norma. Se le da un margen mayor de actuación a los facultativos en la situación de la baja. Esta es la novedad que se establece en este caso. Y luego también se modifica el artículo 7, que es el que es la parte en negrita también. Pues ahora el Servicio Público de Salud, en ese caso, bueno, el facultativo cuando emite el parte de baja, confirmación o alta, se lo entrega a la persona trabajadora, al empleado, lógico, ¿no? Una copia para el interesado. Pero luego lo que cambia es que el Servicio Público de Salud o la mutua o la empresa colaboradora remitirá los datos contenidos en los partes médicos de baja, confirmación y alta al INSS por vía telemática de manera inmediata y en todo caso en el primer día hábil siguiente al de su expedición. Por tanto, más trabajo, en el sentido de que más necesidad de control, que ya tienen bastante los CAPS. Y como bien sabéis, pues estar pendiente de todo, aunque es telemático, sí, pero me refiero que ese es el cambio. Y luego también se añade que el INSS, a su vez, comunicará a las empresas los datos identificativos de carácter meramente administrativo relativos a los partes médicos de baja, confirmación y alta emitidos por los facultativos referidos a sus personas trabajadoras. Por tanto, el INSS os informará sobre los datos administrativos, está de baja, previsión y ya está. Obviamente no la causa, tampoco podría hacerlo, pero bueno, que a veces igual iría bien. Como máximo, en el primer día hábil siguiente al de su recepción en el INSS. Esperemos que todo esto sea rápido y funcione rápidamente. ¿Para qué? Para que tengáis conocimiento y podáis cumplir lo previsto en el párrafo siguiente, que lo que cambia es que las empresas tienen la obligación de transmitir al INSS a través del sistema RED, como sabéis, con carácter inmediato y, en todo caso, en el plazo máximo de 3 días hábiles contados a partir de la recepción de la comunicación de la baja, los datos que se determinen mediante orden ministerial. La citada transmisión no será obligatoria cuando pertenece a algún colectivo en el que no tiene la obligación de estar en red. Por tanto, todo pasa a ser remisión electrónica y comunicación fluida, esperemos, entre el Servicio Público de Salud, el CAP correspondiente, el INSS y el INSS con vosotros. Ya os informa todo rápidamente
para que vosotros a su vez podáis cumplir las obligaciones correspondientes conforme a la normativa vigente. Es decir, a ver, si todo funciona, pues bueno, es más, ¿no? Como pretende ser más ágil, más eficiente. Esa es la novedad, que bueno, que ya la habéis visto por la prensa. El resto está igual que estaba, la norma sigue estando igual, no hay, esto es simplemente una adaptación de formal. ¿Cuándo entra en vigor? Pues todavía no, porque estarán perfilando todos los elementos, el día primero del tercer mes siguiente al de su publicación en el BOE, abril, si no me equivoco. El día primero, 1 de abril, sábado, entra en vigor este nuevo mecanismo de comunicación de las partes de bajas médicas, altas, confirmaciones, etcétera, del sistema. Pasamos a las obligaciones derivadas de la norma sobre igualdad, principalmente las dos primeras, porque la última solo en una cuestión directa, os haré alguna referencia, pero más general. La primera, que es esta, la Ley Orgánica 10/2022, 6 de septiembre, que es de garantía integral de la libertad sexual. Esta es la que seguro conocéis, esta es la ley de solo el sí es sí. Es la Ley Orgánica 10/2022 y el proyecto de ley para la igualdad real y efectiva de las personas trans y para la garantía de los derechos de las personas LGTBI, que es la que se aprobará, pues como os decía, el mes próximo. ¿Qué recoge la Ley Orgánica 10/2022 que puede ser de relevancia tanto para empresas, personal laboral, como para administraciones públicas en general? He recogido dos contenidos con relevancia. El artículo 12, pues la necesidad de sensibilizar en el ámbito laboral sobre, o fijaros, lo dice claramente el primer párrafo, las empresas deberán promover condiciones de trabajo que eviten la comisión de delitos y otras conductas contra la libertad sexual y la integridad moral en el trabajo, incidiendo especialmente en el acoso sexual y el acoso por razón de sexo, incluidos los cometidos en el ámbito digital. Es decir, traslada la responsabilidad a las empresas de evitar que se cometan delitos de carácter sexual, incluido el acoso sexual y el acoso por razón de sexo, y también en el ámbito digital. Deben arbitrarse procedimientos específicos para la prevención. Aquí estarían los protocolos en tema de acoso sexual y por razón de sexo, pero no incluye los delitos de carácter sexual. ¿Quiere decir que en el protocolo tenemos que incluir también medidas para evitar agresiones sexuales? Esta ley y la siguiente plantean elementos que os van a llevar a reflexionar cómo adaptarlo. Caso concreto, el otro es empresas. Artículo 13. Prevención y sensibilización de la administración pública, los organismos públicos y órganos constitucionales. En el marco de la ley orgánica y la legislación autonómica, en nuestro caso la ley 5/2008, las administraciones públicas deberán promover condiciones de trabajo igual que antes que eviten las conductas que atenten contra la libertad sexual y la integridad moral en el trabajo, incidiendo en acoso sexual, por razón de sexo, incluso los cometidos en el ámbito digital. Las administraciones públicas debéis promover la información y sensibilización y ofrecer formación para la protección integral contra las violencias sexuales al personal a su servicio, autoridades públicas y cargos públicos electos. Esta ley entró en vigor, pues, en septiembre pasado. Perdón, el 10 de octubre de 2022, pero bueno. Ya lleva tiempo, un poquito tiempo. Por lo tanto, debéis organizar información y sensibilización y formar sobre protección contra las violencias sexuales. Aquí me podéis decir, pero bueno, ya es el tema de acoso. No, porque violencias sexuales incluye también no solo acoso sexual por razón de sexo, sino incluye agresiones sexuales y otros delitos sexuales. Se está refiriendo al Código Penal. Hay que establecer todas las administraciones públicas medidas y campañas de prevención, concienciación y promoción de la denuncia
para la prevención de casos de mutilación genital femenina, trata de mujeres con fines de explotación, matrimonio forzado. Los conceptos en los que se mueve esta ley. Artículo 3, que esta ley comprende las violencias sexuales entendidas como cualquier acto de naturaleza sexual no consentido o que condicione el libre desarrollo de la vida sexual en cualquier ámbito público o privado, incluyendo el ámbito digital. Se incluye, a efectos estadísticos y de reparación, el feminicidio sexual, entendido como homicidio o asesinato de mujeres, y el resto de conductas recogidas en el párrafo siguiente como violencias sexuales. ¿Qué nos dice ese párrafo? Pues todos los delitos se remite directamente al Código Penal, ¿no? Todos los recogidos en el libro segundo, título octavo, que son agresiones sexuales, principalmente delito de acoso sexual, también la mutilación genital femenina, el matrimonio forzado, el acoso con connotación sexual, la trata con fines de explotación sexual, y se protegerá especialmente en el ámbito digital, incluyendo casos como pornografía no consentida, la infantil, la extorsión sexual a través de medios tecnológicos. Esto tenéis que adaptarlo a la formación que le deis a vuestro personal. No, me refiero que es... Si ya está costando la formación en temas de acoso sexual y por razón de sexo, si os pregunto cuánta formación específica sobre esos temas habéis hecho, a ver, la respuesta igual no sería muy elevada, pues ahora tenéis que formar sobre todas esas cuestiones. Y además, introducir una lógica que es agresiones sexuales. ¿Quiere decir agresiones sexuales entre compañeros? No. Es en general, la norma no dice por si se produce en el ámbito laboral, sino que hay que formar sobre todas esas cuestiones a la plantilla para que no pase. Se entiende ni en el ámbito interno ni en el ámbito exterior, pero quedas con esa duda. Derechos de las funcionarias públicas. Las funcionarias públicas víctimas de violencias sexuales. No es violencia de género, la redacción, bueno, ahora se modifica el EBEP también, ¿eh? Aquí es un artículo general primero y luego modificamos el EBEP. Sabéis que hay medidas en favor de las víctimas de violencia de género que sean funcionarias, o las funcionarias víctimas de violencia de género. Ahora pasa a ser funcionarias víctimas de violencias sexuales. Por tanto, se entiende, yo diría, que una funcionaria que por desgracia haya sido víctima de una agresión sexual en su vida personal, tenéis que aplicarle las medidas del EBEP. Es decir, es trasladar el ámbito externo, personal, a vuestro ámbito interno. No es que la agresión sexual tenga que ser en el ámbito laboral, sino que haya sido víctima de ese delito, aunque sea fuera. Tened en cuenta que esta norma luego se modifica en parte, porque me imagino que se dieron cuenta de que era un lío, como se modifica en parte, pero solo en parte en el proyecto de ley trans, con lo cual ahora tendremos dos conceptos distintos, pero bueno, eso después. Es decir, un lío, en definitiva. También las ausencias totales o parciales por la situación de una víctima, una mujer funcionaria, víctima de violencia sexual, que es bastante más que violencia de género, como hemos visto, son justificadas cuando lo determinen los servicios sociales. Y la acreditación de las circunstancias, que para que le reconozcáis estos derechos, se recogen de forma específica en el artículo 37 de la ley. Por tiempo. Es decir, hay una fórmula determinada para saber que esa víctima de verdad lo es. Y luego se modifica el artículo 54, se reconoce que ya está previsto por la norma, pero me imagino que para repetirlo, que las víctimas, los hijos, en caso de muerte, tendrán derecho a la pensión de orfandad. Esto ya de por sí la Ley General de la Seguridad Social lo recoge. También esta ley modifica varias normas. La Ley Orgánica de Igualdad, perdón, la Ley Orgánica 1/2004, que es la que se refiere a violencia de género. Pero en el tema de derecho a asistencia sanitaria, que es totalmente acertado, que tengan más protección las víctimas de violencia de género desde la perspectiva sanitaria. Se modifican los derechos laborales y de seguridad social, el artículo 21 de la Ley Orgánica 1/2004. Se establece un programa específico de empleo en el artículo 22. En los planes anuales de empleo se debe desarrollar un programa específico a las víctimas de violencia de género. Esto ya está en la práctica, ya se hace, pero se insiste en ello. Y también el facilitar el inicio de una actividad por cuenta propia.
Aquí estamos en víctimas de violencia de género en concreto. Acreditación de las situaciones de violencia de género. Pues sabéis que se ha ampliado la forma de acreditar que una mujer es víctima de violencia de género. Lo tenéis ahí, no voy a detenerme. Se modifica la Ley Orgánica 3/2007 por esta ley, el artículo 48, que es el que regula los protocolos en materia de acoso sexual y por razón de sexo. Y dice que ahora hay que promover y recoger también en los protocolos medidas que eviten la comisión de delitos y otras conductas contra la libertad sexual. Se modifica el Estatuto del Trabajo Autónomo, también en la misma lógica. La trabajadora TRADE que sea víctima de violencia de género o de violencias sexuales tiene derecho a adaptar su horario. Se amplía la figura a violencias sexuales, que es un concepto, insisto, amplio y extralaboral. También puede extinguir la relación la trabajadora TRADE por ser víctima de violencia sexual o violencia de género. Se modifica el Estatuto de los Trabajadores para el personal laboral. Artículo 37.8, la medida que permite cambiar el horario de trabajo a la víctima de violencia de género, una adaptación del horario, horario flexible, el poder teletrabajar por ser víctima de violencia de género, ahora se amplía también a la víctima de violencia sexual, que puede serlo externamente. Pero este artículo luego veremos que lo modifica el proyecto de ley trans, este en concreto, y pasa a ser violencia intragénero. De violencia sexual, es decir, de violencia de género, se amplía a violencia sexual y luego a violencia intragénero. Es decir, por eso que ahora mismo estamos en fase de transición. Artículo 40, lo mismo, sabéis que el artículo 44 permite un cambio de centro de trabajo si es víctima de violencia de género, se amplía a víctima de violencias sexuales. El artículo 45.1n, que permite suspender la relación laboral si eres víctima de violencia de género, se amplía también a víctimas de violencia sexual. Lo mismo, la extinción justificada de la relación laboral si es víctima de violencia sexual. Y también el despido, en caso tanto de causas objetivas como despido disciplinario de una víctima de violencia sexual, que es la novedad, sería nulo. Se amplía de la víctima de violencia de género a la víctima de violencia sexual. ¿De acuerdo? Por tanto, también cuando es disciplinario el artículo 55. Se modifica el EBEP, que seguro que lo sabéis. El artículo 49, pues lo mismo, el permiso por razón de violencia de género se amplía también a las víctimas de violencia sexual, en los términos que veíamos antes. Las funcionarias víctimas de violencia sobre la mujer o de violencias sexuales, para hacer efectiva su protección o su derecho a la asistencia, tienen derecho a reducir su jornada con disminución del salario, horario flexible, en los términos que establezca el plan de igualdad o lo que decida la propia administración pública. Se modifica el artículo 82 del EBEP. Lo mismo, la movilidad que antes era para violencia de género se amplía a violencia sexual. Se modifica el artículo 89.1.5, la excedencia prevista para víctimas de violencia de género, también entra el caso de violencia sexual, funcionarias víctimas de violencia sexual. Se modifica la Ley General de la Seguridad Social, en la misma línea, incorporar donde se hacía referencia a la violencia de género, se incorpora el caso de la violencia sexual, el artículo 165.5, el artículo 207, en esa idea de mayor protección. Lo mismo en materia de prestación de orfandad, también las víctimas de violencia sexual, los hijos tienen derecho en todo caso al acceso a la pensión de orfandad, igual que las víctimas de violencia de género. El artículo 267 se añade, en todos los casos añadimos el caso de violencia sexual, el 271, el 300, lo tenéis en la documentación, también en el caso de las trabajadoras autónomas, la regulación de la prestación por cese de actividad, la misma lógica, en varios, fijaros, bastantes artículos de la Ley General de la Seguridad Social. Eso entró en vigor en octubre. El proyecto de ley trans, ¿qué implica? Para no, llevo ya voy. ¿Qué dice el proyecto? Pues dice, esta ley tiene como finalidad garantizar y promover el derecho a la igualdad real y efectiva de las personas lesbianas, gays, trans, bisexuales e intersexuales, así como de sus familias. Se define el acoso discriminatorio,
Esto debéis tenerlo en cuenta a efectos de los protocolos en tema de acoso. Tenéis que incluir esta definición. Se entiende que lo es cualquier conducta que tenga como objetivo o consecuencia atentar contra la dignidad de una persona o crear un entorno degradante, hostil, humillante o ofensivo por razón de su orientación sexual, identidad sexual, expresión de género, esto es lo nuevo, identidad sexual, expresión de género o sus características sexuales. Por tanto, se amplía el ámbito de protección frente al acoso en estos casos. El concepto de expresión de género está definido en la propia ley. Características sexuales no se define directamente, pero implica, por tanto, la ampliación, en concreto en el caso de vuestro protocolo, todos estos casos. Se establece en el artículo 11, en el marco de la contratación administrativa, otra obligación. Se incorporarán en los pliegos de cláusulas administrativas condiciones especiales dirigidos a la promoción de la igualdad de trato y no discriminación por orientación sexual, identidad sexual, expresión de género, características sexuales, siempre que exista vinculación con el objeto del contrato. Es decir, no solo por igualdad hombres y mujeres, temas de discapacidad, sino también por ese tipo de nuevas, no, que no son nuevas, sino reconocidas ahora expresamente por la norma, que es el objetivo de la ley trans. Empleo público. Las administraciones públicas garantizarán los derechos reconocidos e implantarán, fijaros que es obligatorio, medidas para la promoción y defensa de la igualdad de trato y no discriminación de las personas LGTBI en el acceso al empleo público y la carrera profesional, previa negociación con las organizaciones sindicales, promoción y defensa de la igualdad de trato. Tema de formación, obligaciones en materia de formación, pues lo mismo. Las administraciones públicas tenéis que dar formación inicial y continuada al personal, a su servicio, todo, sobre diversidad en materia de orientación sexual, identidad sexual, expresión de género, características sexuales, sobre diversidad familiar y sobre igualdad y no discriminación de las personas LGTBI. Incluirlo en el plan de formación de forma obligatoria. He oído un sí, claro. Es la norma. No, no, pero a ver, si es una... Y puede, si no tienes plan de formación, pues ten plan de formación. Cuando lo pongas en marcha el plan de formación, el primer curso este. Lo digo irónicamente porque hay quien tiene sus planes de formación y muy completos, pero estos temas de igualdad en general como que no salen menos, ¿no? Porque bueno, ya se sabe. En estos temas no siempre se sabe. La Diputación proveerá. Pues la Diputación tendrá que empezar a... Bueno, seguro que ya lo hace, lo desconozco. Pues más todavía, y teniendo en cuenta que se integra dentro de la gestión de forma expresa, que ya estaba en sí, pero me refiero que ahora la norma insiste en que hay que integrarlo dentro de toda la gestión de personal, en todos los niveles. Es decir, es como la Ley Orgánica 3/2007, es así, pero para el colectivo LGTBI, personas trans. ¿Qué más tenéis que hacer? Las administraciones públicas incluirán en los programas de pruebas selectivas formación y conocimiento sobre igualdad de trato y no discriminación de las personas LGTBI, en obligatorio. Insisto en lo de obligatorio, porque ya sabéis que si ponen fomentará o procurará, no se hace jamás. Pues os insisto en que sí, y aún así. Documentación administrativa. Se adoptarán las medidas necesarias para que la administración, toda la documentación administrativa, que hay bastante, y los formularios sean adecuados a la diversidad en materia de orientación sexual, identidad sexual, expresión de género, características y diversidad familiar. Tened en cuenta, porque ya que es por algunas administraciones ya lo hacen y algunas lo han promocionado, utilizar binario, no binario, pero tener en cuenta que la norma no utiliza esos términos. Es decir, un poco, lo primero de esos cursos de formación, y yo me apuntaré, es primero acabar de situarse y luego ponerlo en práctica en todo. No se utiliza en esta norma el término binario, no binario, va, ¿no? Y otros que no vamos a...
ya tenéis bastante aquí para hacer. Igualdad de trato y de oportunidades en el ámbito laboral. Las administraciones públicas, ¿qué deben hacer? Prevenir, corregir, eliminar toda forma de discriminación en el acceso al empleo. Todo esto no es en el papel de administración para afuera. Todo lo que estamos viendo es administración para adentro, personal, ¿eh? No, que a veces esto es para que luego, no, es para nosotros internamente. Formar, no, bueno, prevenir, corregir, eliminar, también los sindicatos y asociaciones para que no os sintáis solos, también otro, los colegios profesionales, también se recoge en esta ley que no he incluido todo el tema educativo, toda la administración educativa también tiene obligaciones en la misma línea, solo he seleccionado lo vuestro en concreto. Y fijaros que dice que tenéis que establecer un procedimiento para dar cauce a las denuncias de las situaciones que se puedan dar en vuestra organización, para que las personas afectadas por la norma puedan presentar una queja porque no se les ha tratado como debía. Esto lo tendréis que regular. Velar por el cumplimiento de los derechos, promocionar medidas para la igualdad de trato de las personas LGTBI en las convocatorias de subvenciones de fomento del empleo, pero bueno, en vuestro caso no. Códigos éticos y protocolos en las administraciones que contemplen medidas de protección frente a toda discriminación. Y luego, ¿cómo? Que es uno de los elementos que no se ha discutido, pero que justifica pues una oposición, como sabéis, que ha habido por parte de un sector del feminismo, es rectificación registral. ¿Cómo cambio? Lo que prevé el artículo 38 es que toda persona mayor de 18 años puede solicitar directamente en el registro civil el cambio, cambiar en concreto la referencia registral relativa a su sexo, hombre, mujer. Y lo que tiene que hacer es simplemente ir al registro, os he recogido todo el procedimiento, ratificar esa voluntad. No se puede exigir ningún tipo de informe médico, psicológico, que justifique ese cambio. Simplemente el ir y ratificar esa voluntad. Hombre que va, pongamos Josep, va al registro y manifiesta su voluntad de que se cambie en el documento, en el registro, en el documento nacional de identidad y a todos los efectos jurídicos, su nombre por María. Es suficiente, no hay que aportar ningún tipo de informe médico, que antes sí se exigía, ningún tipo de, ni estar en ningún tipo de tratamiento, ni ningún tipo de nada, simplemente expresar esa voluntad y ya está. Ese es el cambio esencial de esta norma. Se prevé que a los 6 meses... ¿Qué ocurre si luego pienso que no, que María vuelve a ser Josep? Pongo el ejemplo porque me parece, en ese caso se siente Josep, es la forma, porque es muy difícil este tema, uno de los problemas que va a dar es cómo explicarlo. Pero pongo ese ejemplo así porque no se me ocurre una forma más, con todo el respeto del mundo, por supuesto. Mirándolo por la... Cambia. Cambia, simplemente va al registro, simplemente en el sentido que el trámite es ir al registro y cambio. Ya está. Se ha simplificado claramente esta fórmula, que era uno del objetivo básico de esta norma. Pero, ¿puedo llamarme Josep otra vez o no? Sí. Sí. ¿Puedo ir cada mes a cambiar? No. Solo una vez. Luego vuelves a querer ser, habríame perdido, Josep María, María Josep. Vuelves a, te sientes, más que vuelves a, es sentirte, es un sentimiento, pues te sientes María otra vez. Ahí ya tienes que utilizar un procedimiento judicial, lo prevé la norma. Ahí ya no puedes ir cambiando más veces. Es cambio una vez, vuelvo hacia atrás y ya si quiero volver a cambiar, el procedimiento ya por la vía por la cauce judicial. ¿Vale? Funciona de esa manera. En la prensa ha aparecido el tema, sobre todo sabéis, de los deportistas. Mira, no estoy actualizada. Sí, no, sexo. Sí. I per tant, ai, perdó. Sí. Perdó, bueno, afegir el tema dels esports. Què farem? Perquè encara no ens s'ha produït, però
Arrel d'això, jo sóc Maria, no, José María. M'he de presentar a la GUP, no? A la Guàrdia Urbana de Barcelona, o jo què sé, a una polilocal de l'Ajuntament. Sí. Pues ara me llamo María José i en mi DNI pone María José, sexe, no gènere, sexe. El 233 de polis, reglament d'accés, diu adaptar les proves físiques per raó d'edat i sexe, i no gènere, sexe, i per tant, jo a aquell senyor li hauré d'aplicar barems María José, no José sí. María. Sí. Val. Bueno, otro exacte. Ejemplo, déjame un ejemplo. Acabem. Antes de que ganéis el... Totalmente de acuerdo. Y además, es que no puedes hacer ningún... No se te puede ocurrir decir, pero algo, ni preguntas ni nada. Sí, punto. Sí, punto. Llavors, als 6 mesos, torno a ser José María. Sí, ya está. No hay nada. Está en su derecho fundamental. Pues eso, estamos hablando de derechos fundamentales, no solo esta norma. Estamos hablando de derechos fundamentales. Otro ejemplo que ya se me ha adelantado por allí, acciones positivas. Evidentemente, una acción positiva, soy Josep María, voy al registro civil, me siento María José, gano la plaza por acción positiva. Ahora que justo venía en el metro, buscan bomberas. Pues gano y luego cambio y vuelvo a ser Josep María. Perfectamente válido, legal, constitucional y protegido como derecho fundamental. Porque es un sentimiento. ¿Qué otro elemento que se os puede plantear? Y ahora me decís qué más, porque vosotros estáis vestuarios, piscinas municipales o los vestuarios que tengáis en nuestra organización. Persona que se siente de otra manera. No, es Josep María, se siente María, con todo el derecho del mundo, insisto. No sé, no, os lo comenta. ¿Vestuario cuál? ¿Piscina municipal? ¿A cuál va? Va a querer ir al que le corresponde como se siente, evidentemente. Eso es un derecho. Pero entra y viene una usuaria y os dice, pero que Josep María está aquí. No, nos puede, pero a ver cómo lo resolvéis. Porque yo lo que me ha parecido un poco curioso es que la prensa, el tema deportista, pero en el ámbito laboral, y más que se os ocurrirán seguro, pues ir pensando, porque no... Me refiero no ir pensando los casos, sino cómo solucionarlos, porque evidentemente os van a demandar indemnización por daños y perjuicios, vulneración de un derecho fundamental, igual que si discrimináis a una mujer, estamos hablando de lo mismo. Pues y os van a demandar y van a ganar con todo el derecho del mundo. Ahora pensar en esa lógica, en las instalaciones, en las acciones positivas. De hecho, la norma dice que tenéis que poner en marcha acciones positivas en favor del colectivo trans y del colectivo LGTBI. Cambiar la lógica, adaptar esta norma al ámbito laboral va a plantear pues, nuevos retos, que ya estaban ahí, pero que hasta ahora pues, bueno, se habían resuelto. ¿Algún otro caso que se os ocurra? No, seguro. No, pues este es el elemento de... Aquí os he recogido personas trans en concreto, se regula también medidas, integración sociolaboral. Una cosa aquí, que también se os aplica, en la elaboración de planes de igualdad, estos que tenéis que renovar ahora, se incluirá expresamente a las personas trans, con especial atención a las mujeres trans. Se sancionará, porque también aparecen sanciones en la norma, el no incluirlo. ¿Las mujeres trans son los hombres que son mujeres o las mujeres que son hombres? Hombres que son mujeres, sí, mujeres trans. Sí, hombres que pasan a ser mujeres. Sí. ¿Protección de la mujer en...? Exactamente, sí. Se modifica la LISOS para incluir, bueno, como infracciones... pues el que discriminéis por identidad, expresión de género. Expresión de género, ¿sabéis qué es? El que vamos vestidos o nuestra apariencia es diferente del género, del sexo que se nos atribuye según el DNI. Pues es otra causa que hay que proteger, evidentemente.
La forma de vestir no corresponde a lo que el global entendería con cualquier tipo de, está protegido también y evidentemente por la norma. ¿Qué modifica el EBEP? Modificación del Estatuto del Trabajo Autónomo también, modifica el Estatuto de los Trabajadores. Aquí ya empieza, yo a veces, y ya estoy acabando, disculpad, me sorprendo que no vean la ley anterior que han modificado 3 meses antes para que cuadre todo. Ahora tendréis apartados que hablan de violencia de género, violencia sexual, otros que hablen de violencia de género y violencia intragénero. Es decir, por favor, si la cambiáis, cambiarlas todas, ¿no? Porque ahora va a haber, pero bueno, es un comentario. Modifica el estatuto en varias normas, el 17.1, el 37.8, el 45 que hemos visto antes, el 48, el 53. Podrían haberlo hecho todo junto, pero bueno, en dos fases. Y modifica el EBEP, el artículo 14, para incluir el derecho a la protección de ya estaba orientación, hace referencia expresa a expresión de género, características sexuales, es lo nuevo. También el 14i, no discriminar por expresión de género y características sexuales, esto ya estaba, lo único que lo he señalado también. 48e, el 48 y el 49, sabéis que recoge los permisos, bien, lo aplicáis muy... Pues el término funcionarias embarazadas incluye también a las personas funcionarias trans gestantes. Por tanto, le reconozco quién es el caso de la mujer que pasa a ser hombre trans y se queda embarazada. Pues en ese caso también entra, obviamente, ya se recoge en la norma directamente. Lo mismo, el permiso de violencia de género se aplica a las víctimas de violencia intragénero. Dentro del mismo género, violencia entre dos personas del mismo género, no sexo. Artículo 53 del EBEP se modifica en el 82.1, se incluye el concepto violencia intragénero, antes era violencia sexual. El 89.1, la excedencia también se modifica y se hace referencia a que se tiene derecho a excedencia por violencia de género o intragénero. El 89.5 y se modifica el 95.2, que sabéis que recoge falta muy grave de los empleados públicos, pues se incluye también el acoso por expresión de género, características sexuales, acoso moral, sexual, orientación sexual, por tanto, el protocolo debe incluir todo ese tipo de situaciones y actuar rápidamente y en su caso, en cuanto se pruebe, aplicar el 95. Del EBEP. Y me parece que con esto ya no hay más modificaciones. Ah, lo último, la ley orgánica, la ley 15/2022. ¿Cuál es la importancia de esa ley? Que no le he dedicado tiempo porque la importancia es que aumenta las causas de discriminación reconocidas frente a las clásicas de por sexo, edad, raza, bueno, origen étnico, discapacidad, las que ya estaban recogidas, se incluyen otras, como es la enfermedad, por ejemplo. La enfermedad, las circunstancias económicas, los antecedentes genéticos que tenga un empleado. Eso implica que cuidado, por ejemplo, las empresas, esa tendencia que tenían a despedir a una persona enferma, eso ahora es discriminación directamente, vulneración del artículo 14 de la Constitución. No reconocer derechos a una persona enferma es discriminación. Por tanto, cuidado con la gestión de las personas enfermas. No con discapacidad y un grado reconocido, sino una persona enferma. De hecho, la norma también habla de condición de salud, con lo cual se os pueden plantear bastantes demandas de yo quiero un cambio de sitio por mi condición de salud o porque estoy enferma. Se les protege de forma muy, muy importante en esta ley 15/2022. Por tanto, y un despido, que no lo ibais a hacer, pero un despido, como os decía, de una persona que está de baja de IT, o la no renovación os va a plantear una demanda por discriminación por enfermedad, con una indemnización añadida por daños fundamentales, por daños en derecho fundamental. O sea que también esa ley os va a dar juego porque la enfermedad se blinda completamente en estos momentos. Y como la Administración Pública sabéis que hay más índice de enfermedad, la gestión se os va a complicar. Me he extendido mucho, disculpad. ¿Alguna pregunta?